tenim un real decret 24/2021 de 2 de novembre, que és la primera modificació de la llei de contractes, que es modifiquen doncs, tres articles de la llei de contractes mitjançant el real decret llei aquest 24/2021. Després es van produir una sèrie de reglaments de la Unió Europea amb els quals es modifica doncs, el que és la quantia dels contractes, per entendre doncs, contracte harmonitzat. Aquests reglaments europeus doncs, després es van donar lloc a l'ordre doncs, 1499/2021, amb el qual ja es fixen doncs, quins són les noves quanties dels contractes harmonitzats. També tenim una norma, el Real Decret Llei 24/2021 de 2 de novembre, que de transposició de directives europees en matèries de bon garantia, distribució fronterera, organismes d'inversió col·lectiva, dades obertes, etc., i que no afecta la llei de contractes, però sí que fa un mandat als òrgans de contractació per a l'utilització doncs, de vehicles de transport per carretera amb impacte energètic i mediambiental doncs, el menor possible. També una altra norma que es va produir l'11 de desembre del 2021, que és l'Oficina Nacional d'Avaluació, que doncs, es va crear aquesta oficina, que entre altres coses doncs, és l'anàlisi de la sostenibilitat financera dels contractes de concessions d'obres i contractes de concessions de serveis, per tal d'informar els acords del restabliment d'equilibri econòmic financer. Aquest és un organisme a nivell estatal, perquè a nivell de Catalunya doncs, tenim l'Oficina d'Avaluació de Partenariats Públics Privats, que faria aquestes funcions a Catalunya. Per tant, aquesta Oficina Nacional d'Avaluació només s'aplicaria en aquells llocs on la comunitat autònoma no tingués un òrgan especialitzat al respecte. Després de les altres modificacions, ja ens anem a la llei de pressupostos, la llei 22/2021 de pressupostos general de l'Estat, amb la qual doncs, es fixen una sèrie de modificacions de la llei de contractes. En concret, es modifica l'article 159, després també es modifica el 226 i el 332. No són modificacions substancials, a més, doncs, ja suposo que la majoria ja heu pogut estudiar. Sí que cal destacar que, per exemple, l'Estat que ha aprovat el Pla Anual Normatiu es preveu que hi hagi una modificació de la llei de contractes per aquest any. No ens diu què és el que es modificarà, però sí que està prevista en el Pla Anual Normatiu de l'Administració de l'Estat que cal fer una modificació de la llei de contractes. Se suposa que aquesta és més en profunditat que aquestes dues que hem esmentat i que haurà de ser objecte doncs, de modificació de la llei de contractes doncs, durant aquest any. Després tenim també com a novetat el Real Decret Llei. Així, ara estem analitzant la part de normativa, després analitzarem la part de resolucions dels tribunals, de jurisprudència i d'òrgans consultius, si ens dona temps. Perquè, ja et dic, com el que és el recull normatiu d'avui doncs és molt més extern perquè parteix des de final de l'any passat fins a aquest any. No? L'altra novetat és el Real Decret Llei 3/2022, de 1 de març, de mesures per a la millora de la sostenibilitat del transport de mercaderies per carretera i del funcionament de la cadena logística. I que aquest Real Decret, com sabeu, doncs, també estipula un sistema per a la modificació de preus amb els contractes d'obres doncs, que puguin tindre una possible revisió de preus en funció de la... del que ens està passant, que els preus dels productes estan pujant i això està influint no sols a nivell privat, sinó també amb els contractes que tenim les administracions. Cal dir doncs, que aquest Real Decret no s'aplica, en principi, només s'aplica a l'administració de l'Estat i al seu sector públic i que si vols que s'apliqui doncs, aquest Real Decret llei a les comunitats autònomes ha de ser cada comunitat autònoma que faci un acord d'adhesió al mateix Real Decret i llavors s'aplicaria tant a la comunitat autònoma com als ens locals. Si no, en principi no seria d'aplicació directa, en aquest cas, als ajuntaments o entitats locals. Que em consti, fins a la data, crec que és només la comunitat autònoma de Castella i Lleó que és la que ha fet un acord d'adhesió en concret a aquest Real Decret. També després veurem que sí que hi ha altres comunitats autònomes, ja entrem en l'apartat de legislació autonòmica, que doncs, des de l'any passat cap aquí s'ha anat sortint. També destacaria la normativa de contractes públics.
Com sabeu, aquest és un tema a vegades de debat, no? Que és els contractes de serveis jurídics si estan inclosos o no amb la directiva europea. No estan inclosos amb la directiva europea, però sí que la llei de contractes els va incloure dintre de considerar els contractes de serveis. Doncs aquesta disposició de la normativa autonòmica de Navarra, doncs, el que fa és, amb la seva llei, doncs, excloure en concret els serveis jurídics de la normativa de contractes públics. Per tant, vol dir que els contractes de serveis jurídics a la Comunitat Autònoma de Navarra, en principi, estan exclosos de la llei de contractes. Després destacaria la llei 18-2021 de 27 de desembre de Galícia, que aquesta és la primera llei que compensa els contratistes per l'alteració extraordinària i imprevisible dels preus dels materials, que va una mica en la línia del Real Decret Llei 3-2022 que hem comentat. Això es regula amb la disposició de la segona i va una mica en la mateixa línia, que doncs, en els contractes adjudicats que es produeixin augment en els productes o subministraments necessaris per aquests contractes d'obres, amb uns percentatges de 6%, 20%, doncs es pot preveure doncs, que es pugui fer un augment, una revisió de preus d'aquests contractes adjudicats. També, a nivell de Catalunya, destacar l'informe del 22/12/2021 de la Direcció General de Contractació Pública de la Generalitat de Catalunya, que aquest informe és sobre la possibilitat d'indemnització dels danys i perjuïcis que la demora de la formalització d'un contracte no imputable a l'empresa contractista li posi com a conseqüència de l'increment de costos en matèries primeres produïts des de la data que el contracte s'hagi hagut de formalitzar i comença a executar i la data en què es fa efectivament. Aquest informe el que diu és que si es tarda doncs, amb la formalització del contracte per culpa de l'administració i això i entremig hi ha doncs, a possibles augments dels productes que s'han d'utilitzar en el contracte, doncs que han de ser objecte d'indemnització. No és com la llei estatal, real de la llei estatal, la llei de Galícia, però una mica doncs, també intenta ser sensible a aquest possible augment de, diguéssim, dels preus que s'està produint en aquest moment per causa de la crisi d'Ucrània i d'altres coses. També a nivell de Catalunya hem de distingir la llei de pressupostos i la llei d'acompanyament. En principi, la llei 1/2021 de 22 de desembre de pressupostos generals de Catalunya pel 2022 i la llei 2/2021 de mesures fiscals, financeres, administratives i sector públic. La llei de pressupostos sí que disposa d'algunes normes en relació a la contractació, però són aquestes normes, diguéssim, de mandat en relació al sector públic de la Generalitat en relació a la contractació, més que establir normes noves o modificacions de la llei de contractes. I doncs, és un mandat en aquell sentit per part de la Generalitat i que aquest mandat doncs, també nosaltres ens podríem introduir, diguéssim, en les nostres administracions mitjançant els acords corresponents. Després tenim la llei 2/2021 de mesures fiscals, financeres, administratives i sector públic, i que aquí cal destacar que intenta aquesta llei fer omplir un buit que es va produir amb la sentència del Tribunal Constitucional de la Llei de Contractes a instàncies del Govern d'Aragó. I, entre altres coses, doncs, va considerar que, sabeu que hi ha un article en la Llei de Contractes amb el qual disposa que, per exemple, els expedients de resolució de contractes són de 8 mesos. Aquesta sentència del Tribunal Constitucional va considerar que aquesta norma no la podia fer l'Estat, sinó que no era bàsic, i, per tant, el va deixar doncs, en suspens. Llavors, a partir d'aquí, ens hem quedat que si no hi ha una normativa autonòmica de desenvolupament, els expedients de resolució d'un expedient de contractació se'ls aplicaria el règim subsidiari que hi ha en la llei doncs, 35/2015, que és el dels tres contractes establia 8 mesos. Aquesta norma doncs, ha quedat invalidada per la sentència del Tribunal Constitucional i, per tant, doncs, si no hi ha norma autonòmica que ho reguli, doncs, vol dir que entraria en vigor el termini de 3 mesos que està en la llei 39/2015. Per fer evitar aquest buit, perquè en 3 mesos resoldre un contracte, doncs ja sabem què és, audiència, informe de la Comissió Jurídica Assessora, doncs és bastant difícil d'arribar-hi, doncs aquesta llei 2/2021 s'estableix amb la disposició addicional dècima que reinstaura el termini de 8 mesos pels expedients de contractació de resolució. Després veurem que també
la Comissió Jurídica Assessora ja havia declarat la caducitat d'informes de resolució de contractes per part dels ajuntaments per haver-se passat el termini. A nivell autonòmic tenim la llei 3/2021 d'Extremadura, que també va en la mateixa línia que la de Galícia, en el sentit que aquesta és la llei de pressupostos, però que introdueix una disposició addicional quinzena en relació als casos d'alteració extraordinària dels preus dels materials dels contractes. Que va en la mateixa línia de la llei de Galícia, que és la primera que planteja aquest tema, i en la línia del Real Decret Llei 3/2021. També destacaríem el Pla de Mesures Antifrau, que això ja sabeu que és un instrument que hem d'aprovar obligatòriament totes les administracions que vulguem optar a fons dels plans Next Generation, i que en aquest sentit el Govern de la Generalitat ja l'ha aprovat el dia 3 de febrer de 2022, va publicar en el DOC aquest Pla de Mesures Antifrau d'execució finançades pels fons de mecanisme de recuperació i resiliència. És un pla que ens pot servir també de guia a molts ajuntaments i que una mica toca les tres parts aquestes importants, les banderes vermelles de possibles riscs, el canal de denúncia i els mecanismes de correcció i persecució. Aquí acabaríem amb el que és l'apartat de normativa i després passaríem ara a veure dictàmens de la Junta Consultiva de Contractació, tant de l'Estat com d'algunes comunitats autònomes que són destacables de comentar des de finals de l'any passat fins a... Destacaria un expedient de la Junta Consultiva de l'Estat el 35/21, amb el qual declara que es pot integrar la integració de la solvència per mitjans externs amb les UTES. No? Amb les UTES, una mica es té la idea de que les UTES ja es formen partint d'aquesta solvència i que, per tant, no hi havia el dubte si es podia completar la solvència d'una UTE mitjançant mitjans externs, igual que ho pot fer una altra societat, doncs aquest dictamen de la Junta Consultiva determina que sí, que les UTEs també poden anar a la solvència en mitjans externs, igual que ho faci un licitador individual que es presenti a una licitació. Després destacaria l'expedient 49/21 d'assumpció pels empresaris dels accés de mesuraments, que aquí es planteja si es pot introduir en els plecs de contractes d'obres, en aquest cas, clàusules per al qual s'introdueixin criteris d'adjudicació que es puntuï l'assumpció pel futur contratista dels costos derivats dels accessos de medicions i de les possibles modificacions del projecte aprovat per l'administració. És a dir, que es trasllada a través del plec el risc de major obra o de modificacions del projecte al contratista, i això es fa en base que es presenti via millores i que, per tant, aquest risc que tenim a l'administració o el compartit, l'assumiria el licitador. Aquí, la Junta Consultiva de Contractació considera que aquests tipus de clàusules són contràries a lo disposat per la llei de contractes i, per tant, no serien legals la seva posar aquestes condicions que es traslladem el tema d'accés de mesuraments als contractistes, encara que siguin via millores i que el contractista es presenti. També cal destacar que la Junta Consultiva de Contractació dictata la instrucció de 23 de desembre del 2021, per la qual fa una instrucció en relació als aspectes més rellevants per a la contractació pública finançada mitjançant els fons del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència, que dona una circular de com s'ha de fer els plecs en relació a quan fem objecte siguin els plans de recuperació i resiliència. Ja us dic que amb la ponència que us he enviat està molt més detallat. Com que he comentat una mica més tard, ja tenim massa temps, intento abreujar l'explicació. Després també destacaria l'expedient 67/2021, que aquí es planteja l'aplicació de la disposició general tercera de la llei de contracte respecte a la normativa de control. Aquí es va plantejar per part d'un ajuntament, crec que era l'Ajuntament de Madrid, que té una llei pròpia, en relació a quin és el límit per a la fiscalització per part dels òrgans de control i d'intervenció. Sabem que la llei de contractes, amb la seva disposició addicional tercera, ens diu que està obligat a fiscalitzar l'òrgan interventor quan la quantia sigui de més de 5.000 euros.
No obstant, hi ha normatives locals, com el règim especial de Madrid, de què considera que, i així es consta, la norma, de que l'obligació de fiscalització és a partir de 50.000 euros. Aquí, la Junta Consultiva de Protecció de l'Estat considera que aquí el que ha de prevaldre és la llei de contractes. Per tant, l'obligació de fiscalització, fins i tot en un municipi especial, en normativa específica de règim local, no és la que estigui en aquesta norma específica de règim local, sinó que és la general del règim. Per tant, tots els municipis doncs, de tot l'Estat és obligatori que els interventors fiscalitzin qualsevol inversió doncs, a partir de 5.000 euros, tal com disposa la llei. Ara anem a analitzar alguns dictàmens de la Junta Consultiva de Contractació de Catalunya. Aquí tenim un informe 5/2001 de 1 d'octubre, amb el qual s'analitza el règim jurídic aplicable a la contractació de prestacions addicionals a les d'un contracte adjudicat amb anterioritat a la llei 9/2017 de novembre de contractes de sector públic. Aquí què s'estudia? Com sabeu, amb l'anterior legislació, el temps refós anterior a la llei 9/2017, hi havia la possibilitat de que amb els contractes d'obres complementaris doncs es pogués utilitzar el procediment negociat sense publicitat quan es tractava d'obres complementàries que es considerava que no es podien adjudicar a un altre contratista per raons tècniques, jurídiques, etc., justificades, i l'altre es feia un procediment negociat. Aquest supòsit, amb la nova llei 9/17, és un supòsit de modificació del contracte de l'article 205 de la llei de contracte. Llavors, aquí el que es va demanar és un informe si en els supòsits de lleis adjudicades amb anterioritat a la llei 9/17 i que, d'acord amb el règim previst de la llei 9/17, no podria fer aquest contracte complementari si el podria fer d'acord amb la legislació. Aquí la Junta Consultiva de Catalunya considera que no, que doncs, aquest contracte adjudicat amb anterioritat a la llei de contractes, que d'acord amb el règim que quan es va aplicar sí que es podia fer un contracte complementari d'obra, però que ara en l'actualitat no es podria fer, sinó que en tot cas s'hauria d'anar per altres camins, com la modificació. És curiós aquest informe, i l'he volgut destacar, perquè n'hi ha un altre de la Junta Consultiva de l'Estat, anterior, de fa un any o dos, que diu el contrari, que sí, que en aquest supòsit es podria permetre seguir utilitzant aquesta fórmula de el procediment negociat sense publicitat en relació a aquests contractes. També destacaria un dictamen de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de Canàries. Aquest és el 28 d'octubre. I en relació a determinar el valor estimat dels contractes diferent del contracte d'obres, si igualment s'ha d'esbossar les despeses generals d'estructura i benefici industrial. I aquí doncs, la Junta Consultiva de Canàries arriba a la conclusió de que amb els altres contractes, que no siguin contractes d'obres, igualment també s'ha de desglossar l'apartat de despeses generals entre el 3 i el 17% i del 6% del benefici industrial. Ara passaríem, i m'allargaria potser 5 minuts més, no ens donarà temps a mirar-ho tot, però sí, per no retrasar també la ponència del senyor Galán. Resolucions als tribunals de recursos contractuals, i començaríem pel que és el Tribunal de Central de Recursos Contractuals de l'Estat, amb el qual doncs, tenim una resolució 419/2021 en què analitza la validesa de l'exigència d'una assegurança pel termini de 15 anys per responsabilitat d'obra per vici o concurs. Que doncs, bueno, no sembla una tonteria, però la llei de contractes no en fa referència a això, però quan l'administració executem una obra que estigui subjecte a la LOE, d'acord amb la LOE, doncs s'han d'establir una sèrie de garanties, doncs, la garantia decenal, etcètera. Però aquí, en aquest sentit, doncs, l'empresa EFI Energia va impugnar una impugnació del plec de condicions del Ministeri de Defensa que exigia, en aquest sentit, doncs, l'exigència d'una garantia per assumir els 15 anys de responsabilitat per obra per vicis. I el tribunal considera que sí, que l'administració tenim el dret i quasi l'obligació d'exigir en aquests supòsits una garantia per garantir els vicis ocults al llarg dels 15 anys, que és el que està previst en el llibre.
Després tenim la resolució 427-2021, que aquesta doncs, bueno, considera que la no inclusió d'un contracte en el pla anual de contractació no suposa nul·litat dels contractes. Això té el seu sentit, però no deixa de ser un cop per intentar que els ajuntaments fem plans anuals de contractació, que programem millor i que no anem doncs, tots a l'assalto de tema. En tot cas, aquesta resolució considera que si el contracte que fem no està inclòs en aquest pla anual de contractació, que és una obligació que hem de fer, doncs, planificar tots els contractes que hem de fer en l'any posterior, doncs que això no és una causa. Després destacaria la resolució de la 1153-2021 de 15 de setembre, també del Tribunal Central de Contractació, amb el qual considera que no té efectes d'un contracte de servei de recollida de residus i neteja viària d'un ajuntament, que no té eficàcia els convenis no publicats a efectes de subrogació de personal. Per tant, si el conveni no està publicat d'acord amb la normativa que estableix el contracte laboral, doncs no hi ha aquesta obligació en relació als efectes de subrogació de personal. Després tenim la resolució, la 1300-2021, en què considera que els serveis d'arquitectura, enginyeria, consultoria i urbanisme tenen la consideració de caràcter de prestació de caràcter intel·lectual, que això ja hem dit aquí de contractes, però el que fa aquesta resolució és que llavors en relació a aquests tipus de contracte no es pot fer servir amb les subhastes, ni que sigui com a fórmula prèvia de valoració d'uns mèrits i després establir una subhasta, perquè al tractar-se d'un contracte intel·lectual no es pot utilitzar, però que també deixa clar que aquesta resolució, igual que d'altres, que únicament es considera efectes de llei de contractes contractes de caràcter intel·lectual només els d'arquitectura, enginyeria, consultoria i urbanisme. Altres contractes que podem considerar que tenen un caràcter intel·lectual, però com que no estan anomenats com a tal per a la llei de contractes, com podrien ser els serveis jurídics, doncs no se'ls hi aplica les peculiaritats dels petits contractes de caràcter intel·lectual. Després també destacar la resolució la 1516-2021 de 4 de novembre, en relació al 10% de medició o liquidació addicional en un contracte que s'hi ha de formar part del BEC o no. Aquí, en aquesta resolució, el Tribunal Central una mica se separa del criteri de la Junta Consultiva de l'Estat i dels Comuns Autònomes de que el 10% aquest addicional que es pot doncs, certificar en un contracte d'obres, que a més no es considera en modificació de contracte, que doncs, això no formava part del BEC. En canvi, aquesta resolució, que doncs, és com una flor, jo diria que encara no fa estiu, considera que el 10% sí que ha de formar part del BEC. Diria que aquesta resolució també l'hem d'agafar en cautela perquè sí que s'analitza un supòsit contracte que haver-se afegit aquest 10% de contracte doncs, s'hauria d'haver modificat el procediment d'adjudicació. I en base a això, doncs, bueno, en tot cas, el Tribunal Central considera doncs, que dintre del BEC i hem de preveure el 10% addicional de més obra que permet la llei de contractes certificar i que no es considera modificació de contracte. Nosaltres, per exemple, a nivell de l'Ajuntament, de moment no ho hem planificat això i seguim doncs, considerant que no és el BEC, però bueno, veure com evoluciona aquesta línia per part dels tribunals de contractació. La resolució 1768-21, que també va en relació a un contracte d'enginyeria per part d'Aena, que en aquest doncs, es va establir la subhasta electrònica com amb un 30 punts i prèviament es feia un 70 punts en relació que s'analitzava altres coses, considera que, com que és un contracte intel·lectual, no es pot aplicar la subhasta. Després, la resolució 48-22 de 20 de gener, que aquesta va en relació a la legitimació activa per poder interposar un recurs especial en matèria contractual. I aquí tenim l'Associació d'Empreses de Gestió d'Infraestructura Verde i Associació d'Afectados de los Servicios Públicos de Cartagena, que impugna doncs, un contracte de conservació i neteja i millora dels espais verds del manteniment d'arbrat urbà de Cartagena. I aquí, en aquest sentit, el Tribunal considera que l'interès legítim
no abarca un interès material o moral que pugui resultar beneficiat amb l'estimació de la presentació citada, sempre que no redueixi a un simple interès de pura legalitat. Per tant, aquesta associació, que era una associació local de Cartagena que podia defensar doncs, una millor obra, etc., doncs es considera que no té legitimació activa perquè no té interès legítim. Sí, perquè hi ha un interès, així és com si fos un interès de general, no? D'acció pública en matèria urbanística, i no hi ha un interès directe en relació a l'associació. Després, una resolució 60/2022, de 30 de gener, i aquí ho veiem amb les de l'Estat, jo ja si tenim temps alguna de la Generalitat, amb el qual el Tribunal, doncs, aquí s'inadmet la competència del Tribunal amb una reclamació interposada per l'associació empresarial contra els plecs de licitació convocats per AENA amb un contracte d'arrendament d'un espai destinat a restauració del mòdul C de l'aeroport de Mòdul. Aquí es considera que és un contracte patrimonial i que, per tant, no és objecte de recurs especial en matèria d'edificació. Però que realment aquest tema, i en concret el tema dels contractes patrimonials i en concret aquest tema d'AENA, també és un tema complex, perquè també fa un any i mig el Suprem, doncs, en un cas semblant de l'Ajuntament de l'AENA de l'aeroport de Barcelona, va considerar que sí que era un contracte de concessió. Per tant, aquí també tenim diferents criteris en relació a si es considera un contracte patrimonial o un contracte de concessió per la seva inclusió en un REC, no? En un recurs especial en matèria de contractes. Del Tribunal Català de Contractació, i doncs, comentar, per exemple, una resolució 249/2021, de 8 de setembre, amb el qual aquí és Endesa la que planteja un recurs que se li estima i contra l'encàrrec de mitjó propi efectuat pel Consorci del Museu Nacional d'Art de Catalunya per la prestació de subministrament elèctric a l'entitat Tractament i Selecció de Residus Terça, per considerar que no és un encàrrec de mitjà propi entre MACPA i Terça. Sí que el Consorci, per exemple, doncs és, aquí considera, analitza el Tribunal que cal determinar que Terça no té la condició de mitjà propi de l'Ajuntament de Barcelona, encara que Terça, l'Ajuntament forma part de Terça, i sí que, doncs, en canvi, el MENAC sí que forma, és un mitjà propi de l'Ajuntament, però considera que aquests encàrrecs horitzontals, doncs, que aquí no es pot donar perquè no és mitjà propi. Les dues entitats, el Consorci i Terça, no són mitjà propi, pròpiament, només una, de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, invalides. Aquest és un dels temes que avui ens analitzarà el ponent de la segona ponència, el senyor Navarro, perquè és un dels temes a detectar. I a veure si alguna cosa més, perquè si no... Ja... Donaríem pas al doctor Galán, Isidre? Sí, en tot cas, acabo amb una resolució que aquesta es torna a donar, que aquesta l'hem de tenir en compte amb els, ja, amb els contractes que fem en relació al Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència, de que aquí al peu de recurs ja no són 15 dies per interposar un recurs especial en matèria de contractació, sinó que són 10 dies. I hi ha alguna resolució, com la 8/2022, de 12 de gener, que ja acorda doncs, que per interposar fora de termini recursos perquè doncs, no s'interposen dins del termini de 15 dies i no del termini de 10 dies. La resta de coses doncs, ho trobareu comentada en el document que hi facilita de l'escola i doncs, seguim amb la ponència del senyor Galà. Moltes gràcies, Isidre. Hi ha una pregunta en relació a la resolució 1300/2021 dels serveis d'arquitectura, enginyeria, consultoria i urbanisme. Tenen la consideració de caràcter de prestacions de caràcter intel·lectual? Pregunten. Quin procediment caldria seguir, doncs? A veure, el procediment podem fer servir el que creiem oportú. L'únic és que llavors no es pot, per aquests contractes de caràcter intel·lectual no es pot fer servir la subhasta, entre altres coses. I després que, doncs, clar, hi ha d'haver que el 51% de valoració ha de ser amb judicis de valor, etc. I a part, també a Catalunya, també s'ha de tenir en compte que hi ha la llei d'arquitectura, que també són unes pautes en relació a aquest tipus de contractes per a la seva licitació. Però, en tot cas, sí que la resolució aquesta que he comentat
el que implica és que no es pot utilitzar la subhasta per fer, ni que sigui com a complement, perquè en aquest cas d'ENA doncs es feia una valoració prèvia de diversos elements de licitació i es donava 70 punts i els que passaven, diguéssim, aquesta fase, doncs llavors es feia una subhasta electrònica i se li donava 30 punts. Doncs fins i tot aquí considera el tribunal que no és aplicable als contractes de caràcter intel·lectual la subhasta, ja sigui normal o no. Muchas gracias. Y, especialmente gracias por la presentación y por la síntesis en esa presentación. Gracias también a Isidre Martí, ¿no? Por la invitación para estar aquí con vosotros esta mañana y poder compartir pues, algunas consideraciones. Mirad. ¿Cuál es el objeto de mi intervención? Intentaré ser lo más sintético y lo más didáctico posible. El supuesto que quiero analizar con vosotros esta mañana, y es una pena que sea online, la verdad, me habría gustado más que hubiera sido en un formato presencial, con más cercanía, ¿no? Pero bueno, el supuesto que quiero analizar con vosotros es el siguiente, que seguro que aquellos que venís del mundo local estáis acostumbrados a él. Es el supuesto en el cual un empresario se presenta ante la administración y pretende cobrar unas facturas por unos servicios que efectivamente ha prestado, que los ha prestado además con la aceptación por parte de la administración, pero ese empresario no puede presentar un título válido que dé cobertura a la prestación que ha realizado. No puede presentar un título contractual válido que dé cobertura a su prestación, ¿no? Se presentan facturas al cobro sin título contractual válido. Del examen de la doctrina de los órganos consultivos se deduce que en este supuesto que os acabo de explicar se incluyen al menos, hay más, ¿eh? Pero al menos dos supuestos principales, ¿eh? Dos variantes que yo os voy a resumir, ahora lo explicaremos con más detalle, con el titular de falta inicial de título válido habilitante y el segundo es continuidad en la prestación. Si queréis, creo que se os ha dado esta documentación, hay dos interesantes dictámenes de la Comisión Jurídica Asesora que os pueden servir de referencia para estas dos hipótesis y estos dos casos que os indico. El de la falta inicial de título válido habilitante es el dictamen de la Comisión 131/2020 y el otro, el dictamen que se refiere al segundo supuesto, el de continuidad en la prestación, es el dictamen de la Comisión 20/2022, mucho más reciente. Vamos a ver estos dos supuestos, estas dos hipótesis. La primera, falta inicial de un título válido habilitante. En este supuesto, de lo que se trata es de lo siguiente. El empresario ha realizado la prestación sin tener nunca un título válido habilitante para hacerlo. Nunca tuvo un título válido. Nunca tuvo un título contractual válido. Aquí, a su vez, hay que diferenciar dos casos que se ve, como os digo, en la doctrina consultiva y en la jurisprudencia de los tribunales. Primer caso, el de la ausencia total de procedimiento. Si la administración no ha seguido para nada, cero, el procedimiento de contratación y lo único que nos encontramos es con un encargo verbal. Si queréis, en lugar de encargo verbal, podemos utilizar la expresión de encargo informal porque hay supuestos en los cuales el encargo de realizar la prestación al empresario no es en sentido estricto verbal. Si no es una llamada telefónica o el alcalde que se encuentra con el empresario en el bar del pueblo y se lo dice de palabra, sino que puede formalizarse mínimamente, pero de manera claramente insuficiente, por ejemplo, enviando un correo electrónico. Vamos a entendernos que estos son supuestos de encargo verbal o encargo informal. Primer caso, ausencia total de procedimiento. Segundo caso, tramitación incompleta del procedimiento que acaba con adjudicación verbal. Esto es, si ha iniciado el procedimiento de contratación correctamente, pero
por las razones que sean, llega un momento en que el procedimiento para y se hace la adjudicación de forma verbal. El punto en común de estas dos hipótesis, la omisión total del procedimiento y la tramitación incompleta del procedimiento, os digo, el punto en común de ambas hipótesis es que la adjudicación es irregular, es una adjudicación verbal, y que, por supuesto, no hay formalización del contrato. Bien, ese es el primer supuesto que os quería explicar, el de la falta inicial de título habilitante. Nunca tuvo un título contractual válido. ¿Cuál es la consecuencia jurídica si se da este primer supuesto de falta inicial de título? La respuesta es clara y es contundente. Nulidad de pleno derecho. Ahora bien, vamos a estudiar ahora, si queréis, vamos a analizar ahora cuál es la causa de nulidad de pleno derecho que concurre en este caso. Y os lo quiero exponer en torno a tres ideas fuerza. La primera, el carácter verbal del contrato no es una causa autónoma, independiente de nulidad de pleno derecho. Ya sabéis que la legislación de contratos, la actual y también la pasada, ha configurado la contratación pública como una contratación formal. Esto es, para contratar hay que seguir un procedimiento que establece la ley y eso termina con la formalización del contrato. De manera coherente con este carácter formal de la contratación, la Ley de Contratos, artículo 37, ha establecido expresamente, la ley, digo, ha establecido expresamente la prohibición de contratación verbal, excepto en supuestos muy excepcionales, ¿eh? Contratación de emergencia. Pero, y esto es lo que os quiero destacar ahora, el carácter verbal del contrato, que el contrato sea verbal, no constituye per se una causa de nulidad de pleno derecho. Por lo tanto, habrá que reconducirlo a alguna de las causas de nulidad de pleno derecho que sí que se contemplan expresamente en la legislación. Primera idea fuerza. Segunda idea fuerza. Bueno, ¿a qué causa de nulidad de pleno derecho hemos de reconducir el carácter verbal del contrato? Bueno, pues seguro que concurrirá la causa de nulidad de la letra E del artículo 47.1. Acordaros, ¿eh? Actos dictados prescindiendo total y absolutamente del procedimiento. Los órganos consultivos y también la Comisión Jurídica Asesora han interpretado esta causa de nulidad, la de la omisión de procedimiento, incluyendo en ella tres supuestos. Puede ser que se dé la causa por omisión total del procedimiento, no se ha seguido ningún procedimiento. Dos, porque se ha seguido un procedimiento distinto al procedimiento legalmente previsto. Y tres, por la omisión de algún trámite esencial del procedimiento. Pues bien, en los supuestos que estamos analizando del encargo verbal en la contratación, lo más habitual es que se dé o bien el supuesto 1, omisión total del procedimiento, o el supuesto 3, la omisión de trámites esenciales del procedimiento, adjudicación, formalización. Recapitulemos. Primera idea fuerza, el carácter verbal no es una causa autónoma de nulidad de pleno derecho. Segunda idea fuerza, siempre se podrá reconducir, en mi opinión, a la letra E, falta de procedimiento. Y tercera idea fuerza, lo que os acabo de decir no es incompatible con que, en el caso concreto, puedan concurrir, además, otras causas de nulidad de pleno derecho que serán complementarias, habrán concurrido de manera simultánea. El ejemplo más habitual es la causa de nulidad de la carencia o insuficiencia de crédito, que viene establecido en el artículo 39.2b de la Ley de Contratos y el artículo 46 de la Ley General Presupuestaria. Bien, hasta aquí el primer supuesto. Falta inicial de título habilitante. Hemos visto las hipótesis que se pueden incluir y que la consecuencia jurídica es la nulidad del pleno derecho. Segundo supuesto, que es el central, os diría, en la intervención de hoy, el de la continuidad de la prestación. Fijaros, este supuesto es diferente al anterior. En este supuesto, el empresario sí que tenía un título
habilitante que inicialmente era válido. Sí que tenía un contrato inicial, un contrato válido. Lo que sucede es que ese contrato se ha extinguido y a pesar de la extinción del contrato, el empresario continúa realizando la prestación sin tener ahora, en esa continuidad de la prestación, ningún título que válidamente le ampare. Si no tiene ningún título que ampare la continuidad de la prestación. Para que os situéis, el caso más frecuente es cuando, por las razones que sean, a veces por mala planificación, el contrato se extingue, termina, pero todavía no se ha celebrado el nuevo contrato, no se ha formalizado el nuevo contrato que le tiene que sustituir. Y mientras eso sucede, en el interín, el antiguo empresario sigue realizando la prestación. Bien, vamos a examinar este supuesto, el de la continuidad de la prestación. Vamos a hacerlo analizando tres cuestiones. La primera, vamos primero a delimitar con mayor precisión en qué casos se plantea el problema. En segundo lugar, vamos a ver cómo hay que calificar jurídicamente estos casos. Y en tercer lugar, vamos a ver qué consecuencia jurídica se deriva. En primer lugar, importante, tenemos que delimitar con precisión, dejemos aquí ahora la brocha de pintor y cojamos el pincel, ¿no?, del artista, vamos a afinar acerca de en qué supuestos la continuidad de la prestación es un problema, si no tiene título habilitante. Y esto os lo digo porque la ley expresamente da cobertura, no el contrato, no el contrato, la ley expresamente da cobertura en algunos supuestos a la continuidad de la prestación. Bueno, pues si la ley le da cobertura, resultará que la prestación realizada después de la extinción del contrato no tiene amparo contractual, pero sí amparo legal. Punto. Es posible realizar esa continuidad. Mirad, la ley habilita la continuidad de la prestación en tres casos. Vamos a verlos. Primero, cuando se ha producido la extinción por cumplimiento del contrato, por resolución del contrato o por nulidad del contrato. Os voy a citar los artículos, no puedo hacer un análisis detallado de todos ellos, pero bueno, yo creo que los que trabajáis en este ámbito ya los conocéis y los que no, pues sería conveniente, yo creo que es interesante, que le dierais un vistazo con tranquilidad, ¿no? En primer lugar, en los casos de extinción por cumplimiento del contrato. Aquí los preceptos principales os diría que son tres en la ley de contratos. En primer lugar, el artículo 29.3. Este precepto permite la ampliación del plazo de ejecución de la prestación en caso de demora del contratista en la ejecución, sin perjuicio de que puedan haber penalidades. Segundo precepto que da cobertura, el artículo 29, apartado 4, párrafo 5, 29.4.5. Este supuesto, aquí este precepto, contiene una prórroga legal aplicable, según la literalidad de la ley, en los casos de contrato de suministros y contrato de servicios, ¿no? Dice este precepto, os lo resumo, ¿eh? Dice, aunque el contrato haya vencido, si no se hubiera formalizado el nuevo contrato que garantice la continuidad de la prestación, si la hipótesis que os explicaba que es la habitual, y ahora empieza a poner condiciones, ¿eh? Y dice que no se hubiera formalizado como consecuencia de incidencias resultantes de acontecimientos imprevisibles por el órgano de contratación, sino por un problema de negligencia o falta de planificación. Imaginaros, por ejemplo, la convocatoria de la licitación queda desierta o hay una impugnación ante el Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales y el tema se demora, ¿no? Además, tienen que existir razones de interés público, ¿no? Entonces dice, dadas estas condiciones, se puede prorrogar el contrato ope legis, con cobertura legal, hasta que comience la ejecución del nuevo, pero con el límite de un máximo de 9 meses, sin modificar el resto de condiciones del contrato. Y atención, otro requisito final, muy importante.
siempre que el anuncio de licitación del nuevo contrato se haya publicado con una antelación mínima de 3 meses respecto a la fecha de finalización del contrato originario. Esto es, este precepto no cubre improvisaciones, no cubre falta de planificación, no cubre negligencias. El tercer precepto legal de la ley de contratos interesante es el artículo 288, letra A, infine, de la ley de contratos. En relación con el contrato de concesión de servicios, impone al contratista, al concesionario, la obligación, cuando es una obligación legal, de continuar la prestación hasta la formalización del nuevo contrato. Fijaros, por tanto, que en los casos de extinción del contrato por vencimiento, por cumplimiento, lo que sería el supuesto normal, hay preceptos legales en la ley de contratos que permiten la continuidad de la prestación. Segunda hipótesis, caso de extinción por resolución del contrato. Aquí tiene interés el artículo 213, apartado 6 de la ley de contratos, que establece la obligación legal del contratista, en caso de resolución, la obligación legal del contratista de adoptar todas las medidas necesarias por razones de seguridad o indispensables para evitar un grave trastorno al servicio público o a la ruina de lo construido o fabricado, hasta la adjudicación del nuevo contrato. No se puede desentender hasta que haya un nuevo contrato. Y en tercer lugar, tenemos los supuestos de extinción por declaración de nulidad del contrato. Se extingue por nulidad. Y aquí es de gran interés el artículo 42.3 de la Ley de Contratos, que establece expresamente que cuando se declare la nulidad del contrato, entonces sabéis que cuando se declara la nulidad se procede a la liquidación del contrato y a la restitución de las prestaciones, ¿no? Bueno, pues dice la ley en este apartado, aunque se haya declarado la nulidad, se puede acordar, por amparo legal, la continuidad de los efectos del contrato, ojo, bajo sus mismas cláusulas, hasta la adopción de las medidas urgentes que eviten el perjuicio. El perjuicio es un grave trastorno al servicio público. Fijaros, por lo tanto, que si nos encontramos ante un supuesto de continuidad de la prestación, lo primero que tendremos que mirar es si en este caso concreto tenemos o no la cobertura de alguna de esas disposiciones legales, sea extinción por vencimiento, por resolución o por nulidad, que nos permita entender que la prestación es correcta, se ajusta al ordenamiento. El problema que nos encontramos con estas cláusulas legales es que a veces están redactadas sin limitaciones. Y mirad, os voy a poner el ejemplo más claro, que es un precepto que también da cobertura y que todavía no os he mencionado, que es el artículo 235, letra A, del ROAS, del Reglamento Catalán de Obras, Actividades y Servicios. Subrayaros este precepto, el 235, letra A, del ROAS. Os lo leo, mirad, dice el ROAS, este precepto, que en teoría está vigente. Dice, en caso de extinción normal del contrato, estaremos en el primer supuesto, el contratista debe prestar el servicio, tiene la obligación de prestar el servicio hasta que otro se haga cargo de su gestión. Punto. Sin más limitación. Fijaros, del tenor literal de este precepto, al no establecerse ningún límite, potencialmente daría cobertura normativa a cualquier continuidad en la prestación. Y además, por tiempo indefinido, in eternum. Bien, en mi opinión, esto no puede ser. Yo creo que todos, si lo pensamos un momento, llegaremos a la misma conclusión. Es decir, no puede ser que a través de un precepto reglamentario del ROAS se permita que, extinguido un contrato, el contratista, el antiguo contratista, que ya no lo es porque se extinguió el contrato, siga realizando la prestación indefinidamente, porque esto sería frontalmente contrario a los principios esenciales de la legislación de contratación pública, ¿no? Pues bien, esta cuestión se ha analizado en profundidad en el dictamen de la Comisión Jurídica Asesora que antes os mencionaba, el 20 de 2022,
os recomiendo mucho su lectura. ¿Cuál es el razonamiento que hace la comisión que yo comparto? En primer lugar, la comisión detecta que la redacción de este precepto del ROAS es muy similar a la que tenía el artículo 128.1, primero, del Reglamento de Servicios, del Reglamento Estatal de Servicios de las Corporaciones Locales, ¿no? ¿Os acordáis? El decreto de 1955, ¿no? Ese precepto del Reglamento de Servicios establecía la obligación que tenía el concesionario de prestar el servicio, y ahora os leo literal, del modo dispuesto en la concesión, el contrato, y ahora viene lo bueno, o en el modo ordenado posteriormente por la corporación concedente. En el modo ordenado posteriormente por la corporación concedente. Pues bien, al amparo de este precepto, extinguidos el contrato, la administración era frecuente que dictase las llamadas órdenes de continuidad, verbales o escritas. Pues bien, este precepto reglamentario fue objeto de interpretación tanto por los tribunales como por las juntas consultivas, ¿no? Os pongo dos ejemplos interesantes. La sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Valencia, la número 3766/2021, de 20 de julio, y también el informe 4/2016 de la Junta Consultiva de Contratación de Canarias. Son ejemplos representativos. ¿Qué hace la jurisprudencia y las juntas consultivas? Dice, a pesar de que el tenor literal del artículo del Reglamento de Servicios no establezca límites, sí que hay límites que se derivan de la esencia de la contratación pública. En concreto, establecen tres límites. Primero, esas órdenes de continuidad tienen carácter excepcional. Segundo, tienen carácter transitorio. Y tercero, deben adoptarse siempre antes de la extinción del contrato, no después. Pues bien, ¿qué ha hecho la Comisión Jurídica Asesora en el dictamen que os digo, en el 20 de 2022? Pues lo que ha hecho es, resumiendo, es más sofisticado la argumentación, perdonadme, y ahora lo resumo, lo que hace es trasladar los límites propios del Reglamento de Servicios al ROAS, ¿no? Con el argumento de que la equivalencia entre ambos preceptos, del Reglamento Estatal y del Reglamento Catalán, es una equivalencia que ha sido expresamente reconocida por nuestra jurisprudencia, por la jurisprudencia en Cataluña. Os pongo como ejemplo la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña 1411/2021 de 25 de marzo. Y también ha sido reconocida por el Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales de Cataluña, el catalán. Os pongo como ejemplo la resolución 216/2019 de 26 de junio. Conclusión. El artículo del ROAS que permite la continuidad de la prestación debe ser interpretado con los límites que antes os he dicho, el carácter excepcional, transitorio y ordenado antes de la extinción del contrato. Para que veáis el razonamiento de la Comisión Jurídica Asesora, permitidme, os leo muy brevemente un párrafo, dice... La razón de ser de la previsión contenida en el artículo 235A del ROAS es la de garantizar la continuidad de la prestación del servicio en la que se fundamenta o trae causa del interés general. Ahora bien, advierte, esta fundamentación, uno, no puede encubrir una mala planificación de la contratación por parte de las administraciones públicas, cosa que sucede si el acuerdo de continuidad se adopta con posterioridad a la extinción del contrato. Dos, no puede tener como consecuencia una modificación de la duración de los contratos más allá de las prórrogas permitidas legalmente, cosa que sucede si se mantiene la vigencia del acuerdo
sin ningún límite temporal. Y tres, no puede interpretarse tampoco como una forma de adjudicación al margen de lo que prevé, de lo que se prevé en la legislación contractual, ya que de otra manera se estarían vulnerando los principios de publicidad, igualdad, libre concurrencia que rigen la contratación pública. Si os fijáis, y con esto concluyo este apartado, estos límites que vía jurisprudencial se establecen al ROAS son muy parecidos a los que se han positivizado en la Ley de Contratos en el artículo 29.4, párrafo 5 de la Ley de Contratos de Servicio Público, en relación con la prórroga legal de los contratos de suministros y servicios. Recapitulemos. Estamos analizando el segundo supuesto, que es el de la continuidad de la prestación sin título habilitante. La primera idea que os he desarrollado es que tenemos que delimitar con cuidado el supuesto, porque habrá muchos casos en los que la continuidad de la prestación pueda tener la cobertura de estas cláusulas legales. Lo que nos interesa analizar a partir de ahora son aquellos casos que no encuentren acomodo, que no encuentren cobertura en estas cláusulas legales, como es el ejemplo del dictamen de la comisión que os he explicado con anterioridad. Perdonad un segundo, que el ordenador me hace cosas raras. Ahora. Perdonad, es que tengo conectado, bueno, no lo sé desconectar, el ordenador con el teléfono, y cuando suena el teléfono sale la pantalla del ordenador. La segunda cuestión que os quería explicar en relación con este supuesto de continuidad de la prestación es cómo tenemos que calificar jurídicamente estos supuestos. Situaros. El contrato se ha extinguido, por la razón que sea, el empresario sigue realizando la prestación y no tiene título habilitante, ni contractual ni legal. Bien, este es un tema polémico. Yo os diría que la calificación se puede intentar desde tres perspectivas, tres enfoques. Primero, entender que estamos ante un nuevo contrato, pero verbal. Es decir, hay un encargo verbal. El primer contrato se extinguió y ahora lo que hace la administración es un encargo verbal, informal, de un nuevo contrato. Tendríamos dos. El contrato válido que se extinguió y un nuevo contrato verbal. Obviamente, este encargo verbal es ilegal. Es contrario al ordenamiento por las razones que ya hemos explicado. Segunda posibilidad. Entender que hay una prórroga tácita del primer contrato. Solo hay un contrato aquí, el primero válido. Solo que, extinguido el contrato, hay una prórroga tácita. Obviamente, esta prórroga tácita es ilegal, entre otras cosas porque la Ley de Contratos, artículo 29.2, 29.2, párrafo 3, expresamente prohíbe las prórrogas tácitas. Tercera posibilidad, calificarlo como una modificación de un elemento esencial del contrato como es su duración, el plazo. Extinguido el contrato, lo que ha sucedido es que se ha modificado un elemento del contrato, la cláusula que establece su duración. Esta opción, obviamente, también es ilegal porque no se ha seguido el procedimiento de modificación y, además, esa modificación es contraria a las previsiones legales. Tres perspectivas posibles. Estamos ante un supuesto de contrato verbal, ante una prórroga tácita o ante una modificación del elemento temporal del contrato. ¿Cuál es la consecuencia jurídica que se deriva en los tres hipótesis, en las tres calificaciones? La misma. Nulidad de pleno derecho. Nulidad de pleno derecho. Bien. Explicados los dos supuestos, falta de título inicial y continuidad de la prestación, vamos a abordar ya el problema central que se nos ocupaba, ¿no? Es, se ha continuado la prestación y el empresario presenta unas facturas al cobro por una prestación que efectivamente ha realizado, pero sin título habilitante. Bien. Este tema, que es un tema que está muy de actualidad, lo era y sigue estando muy de actualidad, lo he querido desglosar en cinco preguntas, que creo que son las claves. Primera pregunta, ¿la administración tiene la obligación de pagar las facturas? Dos, ¿qué requisitos deben cumplirse para que haya esa obligación de pago? Tres, ¿cuál es el fundamento de la obligación de pagar? Cuarto, y aquí entramos ya en un punto muy discutido,
¿cuál es la vía procedimental, el procedimiento a seguir para el pago? Y por último, tema también polémico, ¿qué conceptos, qué cantidades se tienen que pagar? Vamos a ello. Primera cuestión, ¿tiene la administración la obligación de pagar? ¿El empresario presenta las facturas? ¿La administración tiene que pagar o no tiene obligación de pagar? Bien, es indiscutido que sí tiene obligación de pagar para evitar una situación de enriquecimiento injusto. La administración ha recibido la prestación, la ha aceptado, se ha beneficiado, tiene que pagar al empresario. Segundo problema, ¿qué requisitos tienen que cumplirse para que nazca esa obligación de pago? Bien, en mi opinión, al menos tres requisitos. Primer requisito, que la empresa haya realizado efectivamente la prestación, obvio. Si no ha realizado la prestación, ¿por qué va a presentar las facturas al cobro, ¿no? ¿Por qué os digo esto? Que parece una obviedad. Os lo digo porque se ha planteado en algún supuesto, en algún caso, un tema que me parece muy interesante, y es la posibilidad de que, realizado el encargo verbal, la administración rectifica, digamos, y el empresario no ha llegado a realizar efectivamente la prestación, pero sostiene que el simple hecho de realizar el encargo verbal le ha producido un daño. Bueno, de acuerdo, pero esto es un tema distinto al que estamos analizando. Por ejemplo, que ya ha empezado a realizar algunos preparativos para realizar la prestación, o que ha perdido otro cliente porque preveía que iba a trabajar por la administración. Bien, si la empresa entiende que se le ha producido un daño, lo que tiene que hacer es presentar la reclamación de responsabilidad cumpliendo los requisitos legalmente exigidos y a ver si consigue probar y cumplir todos los requisitos. Segundo requisito para que nazca la obligación de pago. Importante, que la administración haya aceptado la prestación. El empresario realiza la prestación, pero es que la administración quería que realizara la prestación. Fijaros que en el fondo lo que os digo es que tiene que haber un acuerdo de voluntades. Aquí también se plantea otro tema interesante, que simplemente os apunto, ya veis que podría ser cada uno de ellos objeto de ponencias distintas, ¿no? Y es el supuesto en el cual el empresario realiza la prestación sin el consentimiento, incluso con la oposición de la administración, pero quiere cobrar alegando que es un supuesto de gestión ajena de negocios sin mandatos. Es el cuasi contrato que está en el artículo 1888 del Código Civil, la gestión de negocios ajenos sin mandato. Porque en estos supuestos, lo que se prevé en el Código Civil es que el titular del negocio, incluso aunque se opusiera, el titular del negocio, aunque no ratifique la gestión ajena, tiene que indemnizar al gestor gastos necesarios y útiles y los perjuicios que le haya podido acarrear. Y tercer requisito, para que nazca la obligación de pago, que la administración no haya pagado la factura, obviamente. Si ha pagado, no tendrá la obligación de volver a pagar. Obviedad. ¿Pero por qué os destaco este requisito? Porque se plantea aquí también una cuestión, y es supuestos en los cuales la administración paga la factura en su totalidad. Luego veremos que, al menos en mi opinión y de algunos órganos consultivos, no hay que pagar todo el importe de la factura. Si ha pagado todo el importe de la factura, si ha pagado la totalidad del precio del contrato, ¿tendrá que pedir la administración la restitución de la parte que ha pagado indebidamente? Bien, hemos visto que hay obligación de pago, hemos visto los requisitos para que nazca esta obligación. Vamos a ver ahora cuál es el fundamento de la obligación de pago. ¿Cuál es el fundamento jurídico por el que la administración tiene la obligación de pagar? Bien, aquí se manejan diferentes tesis, que simplemente os enumero. Una primera tesis sostiene que hay que pagar porque se ha producido un daño. Es decir, el fundamento de la obligación de pago es la existencia de un daño que hay que cubrir. Y se cubre, hay que resarcir mediante el pago. Otro fundamento, otra tesis sostiene que el fundamento es que la concurrencia de una causa de nulidad de pleno derecho. La causa de nulidad
conlleva, en la hipótesis de que se mantenga, la nulidad del contrato verbal, el contrato verbal nulo entra en liquidación y hay la obligación de restitución de las prestaciones. Y cuando no es posible in natura, pues será a través de su equivalente económico en dinero. Tercera hipótesis. El fundamento es la prohibición de enriquecimiento injusto. Si la administración tiene la obligación de pagar para evitar el enriquecimiento injusto. Estos serían, digamos, los tres fundamentos principales. En realidad, como veis, no son excluyentes, porque la prohibición de enriquecimiento injusto está también detrás de la obligación de resarcir el daño y de la restitución de las prestaciones propia de la nulidad. Vamos al penúltimo problema. Este es, os diría que es el más discutido y a día de hoy es el más interesante. Es casi apasionante desde un punto de vista jurídico, ¿no? La controversia que se está generando, ¿no? Y es, ¿qué procedimiento hay que seguir? Si la administración, ¿qué procedimiento tiene que seguir para pagar esas facturas? Recordad, continuidad de la prestación o contrato inicial nulo, el empresario presenta la factura, la administración quiere pagar, pero se pregunta, ¿cómo pago? ¿Qué vía tengo que seguir? Fijaros, os hago primero la enumeración de las vías procedimentales que se están sosteniendo y tendremos que elegir alguna, ¿no? Seguir, en primer lugar, el reconocimiento extrajudicial de créditos. Si es un procedimiento, que esto es discutible, pues seguir el procedimiento del reconocimiento extrajudicial de créditos. Segunda vía procedimental, seguir el procedimiento de responsabilidad patrimonial. Esto es, el de la responsabilidad extracontractual. Tercera, seguir el procedimiento de responsabilidad contractual. Contractual. Cuarta, seguir el procedimiento de revisión de oficio, porque hay una causa de nulidad. Y por si éramos pocos, Baleares nos ha dado una quinta alternativa legal, que ahora os explicaré, que es seguir un procedimiento de declaración de inexistencia del contrato más un posterior reconocimiento extrajudicial de créditos. No está mal, ¿no? Todos los abanicos procedimentales. ¿Qué vía procedimental hay que escoger? ¿La administración puede libremente elegir una u otra? Bien, en mi opinión, no. La administración no puede elegir. Tiene que escoger la que toca. Problema, ¿cuál es la que toca? Bueno, pues aquí es donde está la discusión. Vamos a ver ese tema. En primer lugar, base normativa. Es decir, ¿cuál es la base normativa principal sobre la cuestión? De entrada, en primer lugar, sin duda, la regulación legal sobre causas de nulidad y revisión de oficio. Que en materia de contratación, sabéis que es el artículo 41 de la Ley de Contratos, que se remite al artículo 106 y siguiente de la Ley 39/2015. Bueno, según esta base normativa, si concurre una causa de nulidad, ojo, la administración tiene la obligación de declararla. No es que pueda hacerlo o no, tiene obligación de declarar la nulidad. ¿Y cómo se declara la nulidad? Por la administración, mediante el procedimiento de revisión de oficio. Segundo elemento normativo que os destaco, un artículo realmente estimulante por su pésima técnica normativa, que es el artículo 28.2 letra E, 28.2 letra E, del Real Decreto 424/2017, que es el que regula el control interno de las entidades del sector público local, ¿no? Control interno. Este artículo regula la omisión de la función interventora. No tengo tiempo ahora de explicaroslo en detalle. Sería incapaz, además, de explicaros. Pues no entiendo muchas cosas que dice aquí. Simplemente os destaco que mezcla de manera pasmosa en su redacción varios fundamentos. Habla de revisión,
de responsabilidad patrimonial, de enriquecimiento injusto, como si fueran lo mismo, ¿no? Hace alusión a que por razones de economía procesal puede no declararse la revisión de oficio, ¿no? Y atribuye y establece que la revisión puede no tener lugar o sí, es decir, la decisión acerca de acudir al procedimiento de revisión se condiciona a la posibilidad y la conveniencia, dadas las circunstancias del caso concreto. No sé, yo tengo serias dudas acerca de la legalidad, de la legalidad de este precepto, sin perjuicio de que su utilidad práctica puede ser evidente, ¿no? Pero desde un punto de vista dogmático tengo serias dudas. La base normativa que os estaba explicando, como veis de manera muy breve, es el caso de las Islas Baleares. Mira, el caso de las Islas Baleares es un buen ejemplo de este toma y daca, de esta controversia que existe en la materia procedimental. Mirad, es muy interesante, lo encontráis en internet, una instrucción, que es la instrucción 2/2012, de 12 de marzo, que aprobó la interventora general, la intervención general, y la directora también de la abogacía de la comunidad autónoma. Intervención general, dirección general. En esa instrucción dice, la administración no puede elegir libremente la vía procedimental que quiera, sino que obligatoriamente tiene que seguir la revisión de oficio pidiendo el dictamen del órgano consultivo. No puede acudir al reconocimiento extrajudicial de créditos. El órgano consultivo de Baleares, el Consejo Consultivo de las Islas Baleares, en cambio, mantenía una postura favorable al reconocimiento extrajudicial de créditos. Y utilizando argumentos contrarios a la revisión de oficio, os diría más bien de carácter práctico, ¿no? Y aceptaba, porque no tenía más remedio, digamos, la revisión de oficio. Probablemente, como consecuencia de esta discusión, el legislador autonómico tomó partido y, aprovechando que se tenían que adoptar toda una serie de medidas urgentes para hacer frente a la COVID, en la Ley Balear 2/2020, la 2/2020 de 15 de octubre, incluyó un artículo 39 que es extraordinario desde un punto de vista jurídico. Realmente merece la pena leerlo porque es extraordinario desde el punto de vista de la innovación que introduce. Dice, en el caso de contratos que no se hayan formalizado, hay que seguir dos procedimientos distintos, que son consecutivos, pero que también pueden ser simultáneos. El primero, que es de nueva creación, que se lo inventa esta ley, es el procedimiento de declaración de la inexistencia jurídica del contrato. Un procedimiento que declara que jurídicamente no existió contrato. Lo que pasa es que el efecto de esa declaración es la liquidación del contrato. Pero si hemos declarado que no existe. Y los efectos de la liquidación del contrato son los habituales. Restitución de las prestaciones y la prestación debe pagarse según el valor de mercado de las prestaciones respectivas al tiempo de su realización. Y después hay que seguir, después o simultáneamente, un procedimiento de reconocimiento extrajudicial de crédito. Y, ojo, importante, todo esto sin dictamen del órgano consultivo. Nos saltamos la garantía de la intervención del órgano consultivo. Es decir, todo queda en casa. ¿Cuál es la posición que ha mantenido la Comisión Jurídica Asesora al respecto? Los dos dictámenes que os he dicho antes son ejemplo claro de una línea doctrinal reiterada, porque han llegado muchos casos, y es clara. Hay que seguir el procedimiento de revisión de oficio. Revisión de oficio. ¿Qué posición mantiene el Consejo de Estado? Pues no coincide con la Comisión Jurídica Asesora. Mirad, recientemente el Consejo de Estado ha creado una ponencia especial para estudiar este tema. Los resultados de la ponencia los podéis ver, se reflejan en dos dictámenes interesantes del Consejo de Estado, que son el 606/2020
y el 706 de 2021. ¿Qué dice el Consejo de Estado? Resumiendo, dice, como regla general, en estos casos hay que seguir la vía de la responsabilidad contractual, la contractual de la administración. ¿Y por qué? Dice, porque son casos que habitualmente están vinculados, de alguna manera, a un contrato. El hecho causante de la indemnización proviene o bien de que había un contrato que se estaba tramitando pero finalmente no se formalizó, o bien porque había un contrato que se extinguió pero continuó la prestación. Pues bien, esta vinculación entre la razón de la indemnización y la idea de que ahí había un contrato es suficiente para el Consejo de Estado para entender que la vía a seguir es la de la responsabilidad contractual. No me detengo ahora a hacer una valoración, pero sí que os quiero hacer saber, al menos mi opinión, que es claramente discrepante, claramente, subrayo, discrepante de esta tesis. Como excepción, el Consejo de Estado, excepcionalmente, admite seguir el procedimiento de revisión de oficio, pero solamente en aquellos casos que dice no es lo habitual, en los que exista algún tipo de acto expreso y mínimamente formalizado que haya servido de fundamento a la empresa para realizar la prestación. Por ir terminando, ¿cuál es la posición que mantiene la jurisprudencia? Bueno, la jurisprudencia mantiene sentencias contradictorias, lo cual anima pues, más este tema, ¿no? Os voy a poner algún ejemplo. Hay una sentencia que se ha hecho muy famosa, dictada por un juzgado de Oviedo. Es la sentencia 148/2017, de 12 de junio de 2017, del juzgado de lo contencioso administrativo número 4 de Oviedo. Bueno, analiza esa sentencia, porque se le impugnó, un acuerdo adoptado por el Pleno del Ayuntamiento de Avilés, un acuerdo de reconocimiento extrajudicial de crédito, y lo que dice la sentencia es que es nulo porque no se ha seguido el procedimiento correcto. Se tenía que haber seguido, dice, el procedimiento de revisión de oficio con petición de dictamen del órgano consultivo. ¿No? Dice expresamente la sentencia que el Ayuntamiento en realidad no tenía alternativa, no tenía la posibilidad de elegir entre reconocimiento extrajudicial y revisión de oficio, sino que tenía necesariamente que seguir la revisión de oficio. La línea marcada por esta sentencia ha sido recogida también en una sentencia más cercana, de un juzgado de Tarragona, que es la sentencia 213/2017, de 20 de octubre de 2017. Dictada por el juzgado contencioso administrativo número 2 de Tarragona. Es en relación con un acuerdo de reconocimiento de créditos adoptado por el Pleno del Ayuntamiento de Núñez, en Tarragona, ¿no? Y el razonamiento es el mismo. No tenía posibilidad de elegir, tiene que haber seguido revisión de oficio, por lo tanto, nulidad. Interesante. Esta sentencia del juzgado de Tarragona ha sido recurrida ante el TSJ, Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, que ha dictado una sentencia, que también es muy interesante, que es la sentencia 2697/2020, de 26 de junio, recurso número 75/2018, que anula la sentencia impugnada. Está en contra. Dice esta sentencia del TSJ que no hay que seguir en este caso la revisión de oficio. Y el argumento que utiliza es realmente desconcertante, ¿no? Digo, es interesante por lo desconcertante. Dice que seguir la revisión de oficio en un caso como este es una sin razón y cae en una auténtica desproporción, dada la ínfima cuantía de la cantidad que tiene que pagar. Y dice, el pago se puede fundamentar directamente en el enriquecimiento injusto.
La lectura de esta sentencia realmente nos genera, al menos a mí, un cierto pasmo. Es decir, si os fijáis, el TSJ está haciendo depender la vía procedimental no de la gravedad del vicio, que es muy grave porque es causa de nulidad de pleno derecho, sino del importe de la cuantía. Es decir, un vicio gravísimo, cualificable de nulidad de pleno derecho, si el importe es bajo, puede prescindir de las garantías de la revisión de oficio e irse directamente al reconocimiento extrajudicial de créditos. Bueno, como veis, jurisprudencialmente el tema está movido y imagino que se irá asentando poco a poco. ¿Cuál es la posición que yo personalmente mantengo? Yo creo que claramente a día de hoy, debe seguirse la vía de la revisión de oficio. ¿Cuáles son los argumentos a favor del mantenimiento de esta tesis? Sobre todo tres. Primero, hay una regulación legal específica que la administración no se puede saltar, que es la regulación de la Ley de Contratos y de la Ley 39/2015, que regula que si hay nulidad hay que seguir revisión de oficio. Si la administración detecta que puede haber una causa de nulidad, tiene la obligación de iniciar el procedimiento de revisión de oficio para declararla. Por resumir, además, la revisión de oficio es la vía procedimental más garantista. ¿Por qué es más garantista? Sobre todo porque requiere la intervención del órgano consultivo. Y por último, seguir la revisión de oficio tiene también otra ventaja que a veces se nos olvida, y es que el procedimiento de revisión de oficio, acordaros, 106.4 de la Ley 39, admite tramitar dos pretensiones. En la revisión de oficio, en el procedimiento de revisión de oficio, no solo se puede ventilar la pretensión de que se declare la nulidad del acto, sino también una segunda pretensión, que es la indemnización de los daños y perjuicios que se hayan podido originar. Y esto se puede hacer en el mismo procedimiento de revisión de oficio, en el mismo procedimiento. Soy consciente de que hay muchos argumentos en contra de la utilización de la vía de revisión de oficio. Os los voy a enumerar clasificados. Todos creo que se podrían replicar, pero para no esconderos las armas, os los digo. Un primer argumento sostiene que es inadecuado seguir la revisión de oficio por falta de objeto a revisar. No hay un acto. Es verdad que en muchos supuestos el encargo es verbal, informal, difícil acreditarlo. Segundo argumento en contra de la revisión de oficio, dice, acudir a la revisión de oficio es contrario al carácter excepcional de la revisión. Lo convertimos en un instrumento ordinario. Tercer argumento, es un esfuerzo inútil porque al final vamos a pagar las facturas. Entonces, ¿para qué tanta historia de un procedimiento complicado si al final vamos a pagar las facturas? Ojo con este argumento porque es incorrecto. Se presupone aquí que se va a pagar la totalidad de la factura y eso no está claro. Otro argumento en contra dice, bueno, si acudimos a la revisión de oficio, como son tantos los supuestos, amenazamos con bloquear el funcionamiento del órgano consultivo. No va a dar abasto. Bueno, es posible que esto sea cierto, pero el problema no es que se bloquee el órgano consultivo, sino que se den esos supuestos, porque son supuestos de irregularidad. Para que no se bloquee el órgano consultivo, lo que tiene que suceder es que no se den estos casos, que son de irregularidades. Y por último se dice, bueno, ¿para qué vamos a acudir al procedimiento de revisión de oficio si es muy probable que al final apliquemos los límites de la revisión de oficio del artículo 110? Bueno, respuesta, eso está por ver. Y en cualquier caso, los límites de la revisión operan después de que se ha tramitado el procedimiento y se ha constatado la concurrencia de la causa de nulidad. Los límites de la revisión, y esto lo subrayo porque creo que es muy importante y hay confusión, los límites de la revisión no permiten no iniciar el procedimiento de revisión. Si tú no puedes argumentar, administración, que tienes la creencia de que concurre un límite de la revisión y por eso no inicias el procedimiento. Último problema.
Y ya voy terminando para no agotaros más de lo que estaréis ya. Y no sé, Isidra, ¿me quieres decir algo? Sí, no, tienes tiempo, ¿eh? Tenemos hasta y media, si quieres. Ah, vale, perfecto. Vale, pues el último, en cualquier caso, el último problema que quería comentar con vosotros. Hemos visto que hay la obligación de pagar. Digamos que nos hemos puesto de acuerdo, que no es verdad, con el procedimiento que tenemos que seguir. Yo sostengo la revisión de oficio. Última cuestión. ¿Qué conceptos se deben pagar? ¿Qué tiene que pagar la administración al empresario? El empresario quiere que le pague la factura, que se corresponderá con el precio del contrato. ¿Pero es eso lo que tiene que pagar? Mirad, las cuestiones que aquí se plantean, desgranadas, creo que son fundamentalmente cuatro. Os comento algunas y otras no, porque no tengo respuesta. No lo he estudiado lo suficiente como para tener todavía una respuesta clara al respecto, ¿no? Y además porque son cuestiones que se escapan más bien del ámbito de lo jurídico para entrar en otras ramas, ¿no? La primera es cómo se determina el valor de la prestación de la empresa. Porque fijaros, si seguimos un procedimiento de revisión de oficio, se declara la nulidad del contrato, del encargo verbal, y se procede a la liquidación. Y la ley de contratos nos dice, el efecto de la liquidación del contrato es que las partes se tienen que restituir recíprocamente las prestaciones. Como la restitución in natura ya no será posible, el empresario ha hecho la prestación, dice la ley, bueno, pues su equivalente económico, su valor. Bueno, ¿cuál es el valor de la prestación que debe ser objeto de restitución? ¿Es el precio del contrato? ¿Es el valor estimado del contrato? ¿Es el valor de mercado? ¿Es el coste efectivo? En segundo lugar, ¿qué momento hemos de tomar como referencia para hacer esa valoración? ¿El momento de la celebración del contrato? ¿El momento de prestación de la actividad? ¿El momento de presentación de la factura? Tercer problema, ¿deben incluirse en lo que se paga los siguientes conceptos, que son polémicos? Beneficio industrial, IVA, intereses y gastos generales del contrato, ¿o no? Y última cuestión, aquellos conceptos que lleguemos a la conclusión que no deben incluirse en el valor de la prestación que se restituye. Por ejemplo, ahora con eso terminaré. Yo sostengo que no hay que pagar el beneficio industrial. Bueno, pues lo que no incluyamos en el valor de la prestación que restituimos puede ser objeto, en cambio, de resarcimiento vía indemnización de daños y perjuicios, que es otra pretensión que resulta de la declaración de nulidad del contrato. Acordaros, ¿eh? La liquidación lleva a cabo no solamente la restitución de las prestaciones, sino también la parte culpable a la otra indemniza los daños causados. Bueno, pues el empresario dice, muy bien, administración, no me has pagado estos conceptos por esta vía, restitución de la prestación, pero quiero que me la pagues por esta otra, indemnización. Mira, para terminar, me voy a centrar en un supuesto que creo que es representativo de lo que estoy diciendo, que es el caso del beneficio industrial. ¿La administración tiene que pagar el beneficio industrial o no al empresario? Hay argumentos a favor, argumentos en contra. Yo os digo que hay posiciones de todo tipo. Hay quien sostiene que hay que pagar el beneficio industrial siempre, con determinados argumentos, que ahora os ahorro. Hay quien sostiene que no hay que pagar el beneficio industrial nunca. Y hay quien sostiene una posición intermedia que dice que hay que pagar, hay que incluir el beneficio industrial solo si se cumplen determinados requisitos. Ejemplo de esto es el Consejo de Estado y el Consejo Consultivo de Andalucía, que condicionan el pago del beneficio industrial a que haya buena fe del contratista. Si hay culpa, al revés si queréis, ¿eh? Si hay culpa del contratista, no se le paga.
El Consejo Consultivo de Asturias, en cambio, utiliza un criterio más amplio y analiza el conjunto de las circunstancias del supuesto, ¿no? ¿Cuál es la posición que mantiene la Comisión Jurídica Asesora? Porque nos atañe, ¿no? Estando aquí en Cataluña. Mirad, la Comisión Jurídica Asesora, en múltiples dictámenes, ya es una doctrina muy reiterada, os diría que un dictamen ejemplar de doctrina, digo, no de acierto, de que queda claro, es el que os he mencionado antes, el dictamen 131/2020. Una argumentación bastante detallada sostiene que no se debe incluir nunca el beneficio industrial, nunca. No se tiene que hacer depender de la buena fe o culpa del contratista. Y advierte lo que os decía antes, que en su caso podría reconducirse por la vía de la indemnización, que el contratista pida a la administración en el marco de la declaración de nulidad del contrato y la liquidación del contrato. Pero tendrá que cumplirse los requisitos necesarios de la responsabilidad de la administración. Es más, la comisión, en estos supuestos, advierte también que en el procedimiento de revisión de oficio pueden incluirse las dos pretensiones, pero que si se incluye la segunda pretensión, el expediente que le llegue tiene que estar completo también respecto a la segunda pretensión, la pretensión de indemnización, que tienen que haberse acreditado, discutido y acreditado los requisitos para el nacimiento de la responsabilidad. ¿De acuerdo? Bien, pues, como veis, es un tema, yo creo que jurídicamente apasionante, creo que es uno de los temas más interesantes que tiene planteado hoy la contratación pública, en el que están interviniendo actores diferentes, están interviniendo los órganos consultivos, están interviniendo los órganos de control externo, tribunales de cuentas, estatal y autonómicos. Están muy interesados, obviamente, los habilitados nacionales, secretarios, interventores, no quieren incurrir, lógicamente, ningún tipo de responsabilidad, y creo que es un tema también de interés para la academia, ¿no? Y, por supuesto, estaremos atentos también a lo que diga la jurisprudencia. Es, en definitiva, un tema de interés que creo que tendremos que seguir trabajando en el futuro. Yo, Isidra, si te parece bien, lo dejo aquí. Sí, muchas gracias, Alfredo, y por tu claridad conceptual. Tema tan complejo como has avanzado. A ver si hay preguntas por el chat y si te planteo alguna. De momento no veo ninguna pregunta. En el espacio de preguntas y respuestas sí que han comunicado algunas preguntas. Sí, a ver. Laia, tu pots veure, perquè jo no sé si... Sí, les leo jo misma, si queréis. Sí. La primera diria, buenos días, discrepo del carácter imprevisible de un recurso, de que el contrato quede desierto. Son situaciones que deben preverse porque pueden darse en el procedimiento. Más es un apunte más que una pregunta en sí, no sé si quiere hacer alguna reflexión. Sí, bueno, no sé si comparto del todo o no su comentario. En cualquier caso, sí que estamos de acuerdo en el fondo. Y es que las cláusulas de habilitación legal de la continuidad de la prestación no tienen que servir para cubrir supuestos de negligencia en la actuación administrativa, de falta de planificación. La contratación es una actividad que tiene que ser planificada. No sería quizás tan duro en la valoración que hace, sobre todo teniendo en cuenta que en la actualidad el tiempo que están tardando los tribunales administrativos de contratos en la resolución de los contratos se está incrementando, por desgracia. Por desgracia, es algo que creo que todos somos conscientes. Los tribunales administrativos de recursos contractuales, en el catalán, corren el riesgo de morir de éxito. Sí, han funcionado tan bien, han sido tan rápidos y tan certeros desde un punto de vista técnico, que el legislador les ha dado el regalo envenenado de incrementar su volumen de trabajo sin que paralelamente se hayan incrementado sus medios, ¿no? Es un tema que creo que es interesante. Pero bueno, estoy de acuerdo en la idea de que no tiene que cubrir en ningún caso supuestos de falta de planificación.
Muy bien. La siguiente pregunta. ¿Podrá repetir el número de la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Valencia, por favor? Si no la tiene a mano, no se preocupe, porque como la sesión se graba, en todo caso, podría revisar. Es la 3.766 del 21 de 20 de junio, creo. Fantástico. La siguiente pregunta diu, bon dia, l'article 235 del ROAS només és aplicable a les concessions de servei, gestió indirecta o a qualsevol contracte pel que fa a la continuïtat del contracte. I apunta en el ROAS l'article 235 que està dins de la regulació de la gestió indirecta. Gràcies. Sí, sí, sí. Correcto. De totes maneres, la idea és que incluso aquellas cláusulas legales que se refieren específicamente a un tipo contractual, y te pongo como ejemplo, ya no el ROAS, porque yo creo que el ROAS, su legalidad es muy, este artículo del ROAS, su legalidad es más que discutible. Y como ves, la interpretación que se está haciendo de este precepto lo vacía de contenido. Digo, incluso los preceptos legales que habilitan la continuidad de la prestación en relación con tipos contractuales concretos, te pongo el ejemplo del artículo 29.4, párrafo 5 de la Ley de Contratos, que se refiere exclusivamente al caso de contrato de suministros y de servicios, hay la tendencia a aplicarlo por analogía a los otros tipos contractuales, diciendo que si el legislador lo ha querido en relación con ese tipo de contratos, ¿por qué no lo va a querer respecto a otros contratos distintos? Esta aplicación yo creo que es, bueno, tiene cierto sentido, pero que es discutible, es realmente discutible. Muy bien. La siguiente pregunta. Buenos días. En el caso de la existencia de un contrato que, por las razones que sean, se ha realizado directamente con una empresa cuando debía adjudicarse vía licitación, entre paréntesis especifica causa de nulidad por no seguir el procedimiento correspondiente, si dicho contrato ilegal finaliza porque finalmente se adjudican estos servicios vía licitación, ¿se debería realizar primero una revisión de oficio para anular el contrato ilegal antes de poder adjudicar el servicio licitado? Esta es la primera pregunta. Me paro aquí. Hay más. Vale, pues yo me voy a volver a leer la pregunta, que si la entiendo. Perdonadme, es que además... No, es que es larga, ¿eh? Repito, en el caso de la existencia de un contrato que por las razones que sean se ha realizado directamente con una empresa cuando debía adjudicarse vía licitación y especifica que cree que es causa de nulidad por no seguir el procedimiento. Si dicho contrato ilegal finaliza porque finalmente se adjudican estos servicios vía licitación, ¿se debería realizar primero una revisión de oficio para anular el contrato ilegal antes de poder adjudicar el servicio licitado? ¿Se debería realizar primero una revisión de oficio para no agotar delegar antes de adjudicar el servicio licitado? Bueno, yo creo que no. A ver, tendría que pensarlo, ¿eh? Tendría que pensarlo, pero yo creo que no. Es decir, en el primer caso entiendo que se está refiriendo a un supuesto de contratación verbal o de contratación informal, ¿no? Es decir, le encargas verbalmente la realización de una prestación. Y después, por la razón que sea, inicias un procedimiento de licitación y adjudicas formalmente el contrato a alguien, a un empresario. Bueno, son procedimientos, son situaciones distintas. Tendrás, en mi opinión, obligatoriamente tendrás que, es mi opinión, obligatoriamente, y de la Comisión Jurídica Asesora, tendrás obligatoriamente que seguir la revisión de oficio en relación con el primer encargo verbal. Se entenderá que hay un contrato verbal nulo, liquidación del contrato, restitución de las prestaciones, en su caso indemnización, y el otro contrato seguirá por su vía. Muy bien. La segunda pregunta creo que se ha contestado, pero si no, pues se puntualiza. ¿Serían aplicables las cláusulas de penalización que se incluían en dicho contrato ilegal por finalización anticipada del mismo concepto de indemnización? No. Aquí hay una... No, perdonad. Igual hay una idea importante que he dado por hecho, pero que es importante que tengamos presente. Mirad. El contrato verbal, el encargo verbal, el contrato verbal es un contrato nulo de pleno derecho. Por lo tanto, de ese contrato no nace ninguna obligación. Es jurídicamente incapaz de soportar el nacimiento de obligaciones. Sí, y por lo tanto no va a obligar en ninguna de sus cláusulas. Si os fijáis, la obligación, porque a veces si lo miramos un poco rápido nos despistamos. La obligación del contrato nulo. Me explico. Hay un contrato verbal, es un contrato nulo, se procede a la liquidación del contrato y la liquidación se traduce en la obligación de restitución recíproca de las prestaciones. En el caso que
nos afecta de la administración es la obligación de la administración de pago al empresario de el valor de la prestación. Esa obligación de pago es una obligación legal, no es una obligación contractual. Esto es muy importante. Es decir, la administración tiene la obligación de pagar el valor de la prestación al empresario porque lo dice la ley, no porque derive del contrato. El contrato es nulo de pleno derecho, no habilita al nacimiento de ninguna obligación. Precisamente por eso, esta es mi opinión, es un tema que no hemos tratado ahora, porque no tenemos mucho tiempo, pero lo que paga la administración a la empresa no es el precio del contrato, porque el contrato es nulo. No tiene la obligación de pagar el precio. Del contrato no nace ninguna obligación. La obligación de pago es del valor de la prestación que restituye, porque así lo impone la ley. Laia. Bien. La sí. No, no, és que hi ha diverses preguntes que són iguals, que potser pot contestar de forma global, que és en relació en pròrroga de servei, què és el que hi ha que pagar, què drets i obligacions, si hi ha revisió de preus, etc. Crec que hi ha diverses preguntes que van en la mateixa. Sí, bueno, esto había que analizarlo también en relación con cada caso concreto y con cada una de las cláusulas legales de habilitación. Yo creo que aquí la que nos puede dar más pistas, y que me parece que es interesante, que os apuntaba antes, es la del 42.3 de la Ley de Contratos. La del 42.3, que, si os acordáis, prevé la extinción del contrato por declaración de nulidad. Y dice: a pesar de la declaración de nulidad del contrato, el órgano de contratación con habilitación legal puede acordar la continuación de los efectos del contrato hasta que se adopten las medidas urgentes necesarias para evitar el perjuicio. Y dice expresamente la ley, bajo sus mismas cláusulas. Bajo sus mismas cláusulas. En mi opinión, pero esto estaría sometido a un examen más pormenorizado de cada supuesto, y de cada cláusula legal. Si continúa la prestación del contrato con habilitación legal, lo que continúa es el mismo contrato. Por lo tanto, bajo sus mismas cláusulas. Hay un supuesto que es relativamente frecuente en la doctrina de los órganos consultivos, y es aquel en el cual, con la orden de continuidad, cuando la administración ordena o pide que continúe, le modifica las condiciones, el objeto del contrato. Hace dos cosas la administración. No solamente le dice continúa la prestación hasta que tenga un nuevo contratista, sino que en ese momento le cambia condiciones. Por ejemplo, le cambia el objeto prestacional o le cambia el importe de la prestación. Esto no es posible. No es posible porque no se ha seguido el procedimiento legalmente previsto y no se han respetado los límites legales. En el caso que os he dicho del 2022, de la Comisión Jurídica Asesora sobre continuidad de la prestación, es un asunto muy interesante porque es muy radical, que afecta al Ayuntamiento de Badalona. Y sucedió esto precisamente. No solamente se ordenó la continuidad, os diría casi sine die, de un contrato, sino que además se aprovechaba para introducir modificaciones en el contrato. Porque el contratista, Alfredo, ¿se puede negar en una prórroga de servicio no ajustada, no cumpliendo el requisito del 29.3 cuando tenemos una prórroga de servicio? ¿Se puede negar el contratista? Yo creo que sí. Es decir, si a cumplir el contrato. Es decir, que el contratista siga realizando la prestación, así de entrada nos puede parecer a primera vista que es, permíteme la expresión vulgar, es un chollo para el empresario, ¿no? Que sigue ganando dinero a pesar de que ya no tiene el título contractual que le habilita. Pero eso no siempre es así. Es decir, puede ser un regalo envenenado. Puede ser que el empresario quiera dejar de realizar la prestación, porque, como os digo, continúa realizándola bajo las cláusulas del contrato y es posible que ya no le sea rentable. Puede ser que esté perdiendo dinero. Puede ser que se quiera dedicar a otra actividad. Puede ser que tenga otro cliente preferente frente a la administración. Entonces, cuando hay cobertura legal, lo habitual
es que se configure legalmente como una obligación del contratista, porque lo que interesa es garantizar el interés público que está presente y la continuidad de la prestación. Cuando no hay esa habilitación legal, en mi opinión, obviamente no está obligado. No está obligado. O sea, no solamente no está obligado, es que no puede hacerlo. Es que no puede hacerlo. Es que hacerlo es una irregularidad. Si no podemos normalizar situaciones jurídicamente irregulares por el hecho de que sean frecuentes o porque nos parezca que está bien. Así que lo contrario es peor, ¿no? Dicho de otra manera, la contratación verbal, por la vía de un contrato inicial verbal o una continuación de la prestación fuera de la habilitación legal, no puede ser, en la práctica, un procedimiento alternativo de contratación no previsto en la ley de contratos. Y eso es lo que se consigue por la vía del reconocimiento extrajudicial de créditos. Si tú sigues, contratas verbalmente, de buena fe, ¿eh? No quiero decir que aquí haya mala fe, ¿eh? Contratas verbalmente y ya sabes que eso no es correcto, ya lo sabes, el empresario seguramente que también lo sabe, pero tienes la seguridad de que esto lo vas a, entre comillas, sanar con el reconocimiento extrajudicial de crédito. Le pagas el importe total de la factura y ya está. Aceptar esta situación es consolidar una situación irregular. Y eso no debe ser aceptable. No debe ser aceptable. En ese sentido, tened presente que el reconocimiento extrajudicial de crédito no convalida lo que no se puede convalidar, que es la concurrencia de una causa de nulidad de pleno derecho, y que la legislación prevé, lo recuerda la jurisprudencia y los órganos consultivos, que al margen de las consecuencias jurídicas derivadas de la liquidación del contrato nulo por verbal, podrían exigirse responsabilidades de todo tipo de la persona causante de la irregularidad. Y esto que yo sepa, no es frecuente, ¿no? Isidra, dice Nuria que es muy difícil acreditar la buena fe del contratista. Efectivamente, es que... hombre, podemos pensar a un supuesto muy excepcional de un pequeño ayuntamiento en el que el alcalde de buena fe habla con un trabajador, un carpintero o un albañil, que de buena fe cree que esas cosas se pueden hacer así. Ahora, cuando estamos hablando de empresas, ¿realmente vamos a creernos que una empresa mínimamente formalizada desconoce que la contratación verbal es irregular? Bueno, se podrá acreditar, pero veo muy difícil que esto se acredite. Cualquier empresario mínimamente formalizado ya sabe que la contratación pública no se puede hacer a través de una llamada telefónica o mediante el envío de un mail. El fallo de todos estos procedimientos que hemos hablado es la sanción. Si no hay sanción para el contratista vía no pagar el beneficio industrial o hacia dentro de la administración, en sanciones de transparencia, sanciones de responsabilidades o incluso disciplinarias, se va a seguir produciendo. Sí. Y no deja de ser una forma más de contratación, ¿no? Claro. Y Silvia, mira, hay un espectador anónimo, hace un comentario que me gustaría, quizás si quieres como último, hacer una advertencia. Dice: después de escucharme, llega a la conclusión de que no hay una respuesta única, sino que hay diferentes opciones de tramitación. No. Y si esta es la sensación que he dado, no he cumplido bien mi misión. Lo que os he dicho es que es un tema polémico, que se defienden tesis diferentes. Pero, desde luego, lo que no puede hacer la administración es entender que tiene un menú y que libremente puede escoger la vía procedimental que le apetezca en cada caso. No, solo tiene que haber una. Y hemos de ser capaces entre todos, los operadores jurídicos, de llegar al consenso de cuál es la vía adecuada. Y si no, tendrá que venir el legislador, espero, y darnos la solución legislativa. Mi opinión, y también la de la Comisión Jurídica Asesora, es que solo hay una vía procedimental a seguir, que es la revisión de oficio.
pero también os he dicho que el TSJ de Cataluña no es tan tajante. Y en algunos supuestos en los que, el importe de la prestación es de muy baja cuantía, ínfima, dice que es desproporcionado acudir a la revisión de oficio y que basta un reconocimiento extrajudicial de créditos, ¿no? Pero no podemos escoger libremente entre las diferentes vías procedimentales. Otra pregunta. Dice Alfredo, en caso de un contrato prolongado de forma irregular por interés general, acabe siendo un contrato nuevo, también adjudicado al mismo empresario, ¿se podrían los costes generador de este periodo fuera de contrato asumir en el nuevo? ¿Se podría acreditar? Perdona, no te he entendido bien no he entendido bien la pregunta que me haces. ¿Qué pregunta es? En caso de un contrato prolongado de forma irregular por interés general, ¿sí? Acaba siendo un contrato nuevo, también adjudicado al mismo empresario. ¿Se podrían los costes generados en este periodo fuera de contrato asumir en el nuevo? ¿Se podría acreditar? No, bueno, no lo sé, ¿eh? Quizás la pregunta esconde alguna cuestión que ahora no caigo, pero vamos, así de entrada la respuesta es que no. Es decir, la hipótesis que estás describiendo es que hay una contratación irregular seguida de una contratación regular. Lo que no podemos hacer es que las consecuencias de la contratación irregular queden sanadas en la contratación regular. No. Insisto, es algo que hay alguna cuestión aquí ahora que a mí se me está escapando y no entienda bien de la pregunta, ¿no? La respuesta sería no. Bueno, lo que veo es que el tema interesa, ¿no? Isidra, porque... Es complejo. Complejo. Y además, a ver, yo el tema, aunque jurídicamente es el más adecuado, el tema de la revisión, claro, yo he visto los últimos dictámenes de la Comisión Jurídica Asesora que habéis realizado de revisión de contratos verbales de 1.000 y pico euros para acabar pagando lo mismo el contratista, y realmente será lo más ajustado jurídicamente, pero desde el punto de vista de eficacia y eficiencia, es un desperdicio de tiempo y de dinero, ¿eh? Para llegar a pagar 1.000 y pico euros al mismo contratista, ¿no? O sea, que sin duda. No tiene en cuenta el beneficio industrial ni nada. No, sin duda. La doctrina de la comisión, al menos desde hace unos años, se descuenta siempre el beneficio industrial, siempre. Pero cuando la cantidad es muy pequeña, el beneficio industrial es irrisorio. Y el importe total es muy menor del coste de la tramitación del procedimiento de revisión de oficio, incluida la intervención de la Comisión Jurídica Asesora y demás. Eso es evidente. Pero esto no es exclusivo de estos supuestos. En otros muchos casos también se da. ¿Qué es lo que habría que hacer? Yo creo que lo que habría que hacer es no reducir las garantías, sino evitar que estos supuestos irregulares sigan proliferando. Porque, y es verdad que yo creo que esto está cambiando, la mentalidad está cambiando, pero tengo la intuición de que se había generalizado una idea de que esto se podía hacer sin demasiados problemas, porque luego acudías al reconocimiento extrajudicial de créditos. Fijaros que acudir a la revisión de oficio tiene políticamente un efecto importante, y es que se da publicidad del asunto fuera del ayuntamiento que ha realizado el contrato, entre otras cosas porque tiene que intervenir el órgano consultivo. Es decir, no puede quedar como un asunto interno de la propia administración. Es decir, yo he contratado irregularmente, yo hago un reconocimiento extrajudicial de créditos, pago y se acabó. No. Tienen que intervenir otra entidad de fuera que me supervisa y que me dice que lo he hecho mal y que no lo tengo que hacer así. Y que además me dice, en algunas ocasiones, que de esta actuación irregular pueden derivarse diferentes tipos de responsabilidad. Ahora, te he visto... Sí, tengo congelada la imagen, Isidra, no sé si estás diciendo algo. Hay dos preguntas más. A ver.
En caso de prórroga tácita prevista pero sin formalización, ¿cree que se debería revisar de oficio o se puede subsanar con la formalización posterior? En caso, perdón, ¿de? En caso de prórroga tácita prevista pero sin formalización, ¿cree que se debería revisar de oficio o se puede subsanar con la formalización a posterior? No entiendo bien la pregunta. Supongo que se refiere a que en el contrato, en el clausulado, se prevé una prórroga, la posibilidad de prórroga tácita, pero que el contrato es adjudicado y no formalizado. Imagino que se refiere a esto. Sí. Bueno, en cualquier caso, aquí la idea fuerza es que no son posibles las prórrogas tácitas. La ley prohíbe expresamente las prórrogas tácitas. Hay un dictamen reciente, muy interesante, de la comisión, aprovecho y os lo digo, no tengo aquí ahora la referencia, ¿eh? Pero es del último año, en el que se analiza la nulidad de un contrato, en el que el supuesto es el siguiente. Hay acuerdo de adjudicación. El acuerdo de adjudicación se impugna ante el Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales. Como sabéis, el efecto es la suspensión ex lege, automática, de la adjudicación. A pesar de eso, la Administración formaliza el contrato. Lleva a cabo la formalización del contrato. Y eso se produjo, en las circunstancias del caso, porque hubo un problema con la comunicación entre el Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales y la Administración. No se enteró que se había impugnado y, por lo tanto, que se había suspendido, ¿no? Entonces, aquí se activó, que es un caso muy excepcional, la causa de nulidad prevista expresamente en la Ley de Contratos, en el que te dice que será nulo el contrato si se ha formalizado a pesar de que el acto de adjudicación está impugnado. Y esto es una medida para garantizar la efectividad de las resoluciones que pueda adoptar el Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales. Y se discutió cuál era la consecuencia jurídica de la declaración de nulidad en este caso, ¿no? Si se conservaba o no la totalidad del procedimiento de contratación en el caso de que se desestimase el recurso interpuesto contra el acto de adjudicación. Dicho de otra manera, si la declaración de nulidad es solo de la formalización, del acto de la formalización, pero no afecta retroactivamente al resto del procedimiento. De manera que si el Tribunal de Recursos confirma el acto de adjudicación, lo único que tendría que hacer la Administración es dictar una nueva formalización del contrato. Es un supuesto interesante, ¿no? Dice Inma, también aquí leo, que cómo podemos conjugar los 9 meses, que es una pregunta totalmente acertada, y cómo podemos conjugar los 9 meses que prevé el 29.45 y el tiempo de resolución de los tribunales de contratos. Eso es un poco lo que apuntaba yo antes. Sí, la ley prevé que puede continuar la prestación y dice, mira, vamos a exagerar y vamos a dar hasta 9 meses, ¿no? Pero esos 9 meses, en la práctica, en ocasiones son insuficientes, sobre todo, como os digo, por la tendencia preocupante a que se estén retrasando mucho las resoluciones de los tribunales contractuales. Es más, aquí hay otro tema que creo que es de interés, pero que sería objeto de otra jornada, y es la posibilidad de interponer reclamaciones de responsabilidad patrimonial por los daños causados como consecuencia de las resoluciones de los tribunales administrativos de contratos. Y ya tenemos ejemplos. Hay ejemplos en 2 ámbitos. Responsabilidad patrimonial en caso de anulación judicial de una resolución del TAR, del Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales. Hay un dictamen de la Comisión Jurídica Asesora sobre este aspecto, en este caso. Y más interesante todavía, por su potencialidad, que es responsabilidad patrimonial por dilaciones indebidas, por demora, por dilaciones indebidas en la resolución del Tribunal Administrativo de Contratos. Aquí hay una sentencia del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco, perdonad, no tengo aquí ahora la referencia, una sentencia del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco que estimó la responsabilidad, que obligó al pago de una indemnización, que fijaros, obliga al pago no al tribunal, que no tiene personalidad jurídica propia, sino a la administración en la que está integrada. En nuestro caso, la obligación del pago de la indemnización sería a la administración de la Generalitat,
con incluso el agravante de que puede ser que el reclamante fuera la propia administración de la Generalitat, ¿no? Tema interesante. La pregunta de antes, Pedro, creo que la ha especificado. Dice, bueno, que era un contrato que se prevé una prórroga expresa, pero no se formaliza a tiempo y la prestación se sigue ejecutando. Aquí está prevista la prórroga legal, pero no se hace antes del plazo que toca y entonces se sigue prestando. Digamos. Bueno, pues será un supuesto, tendría que mirar el caso concreto, ¿eh? Sería un supuesto también de contratación irregular, ¿no? Si no se ha formalizado. Es decir, todos estos supuestos de contratación irregular de la primera hipótesis, de la falta de título inicial válido, tienen como denominador común que o bien la adjudicación es irregular, es verbal o informal, y o no hay formalización del contrato. Bueno, pues casi que lo dejamos aquí, ¿eh? Alfredo, porque ya si no nos solaparemos con el próximo ponente y pues, muchas gracias. Pues, muchas gracias a vosotros. Queda a disposición de los asistentes si tienen alguna duda. Se me encuentra fácilmente en la universidad a través del correo electrónico. Y ojalá que la próxima vez, Isidro, nos veamos presencialmente, personalmente. Perfecte. Jo, en primer lloc, doncs, agraeixo molt a l'Escola d'Administració Pública la invitació per fer aquesta presentació. I crec que és un tema molt interessant i estic especialment interessat doncs, de que puguem tenir una mica de col·loqui i d'intercanviar doncs, impressions i experiències. No? Allà a part d'una presentació, la meva, que ara intentaré compartir, a veure si ho aconsegueixo. Sí, es veu. Es veu ara en aquests moments o ja no es veu? Sí, es veu. Es veu, perfecte. I ara ja... Doncs la meva idea és fer una presentació d'uns doncs, 40-45 minuts aproximadament i posteriorment doncs, donar lloc al col·loqui, que crec que és el que és més interessant. O sigui, per això, si això, si durant el col·loqui doncs, es van produint preguntes, doncs les intentaré anant responent. Si en algun moment la presentació desaparegués, us agrairia si m'ho podeu dir perquè així la recupero, que a vegades els temes tècnics són complicats. Doncs bé, com dèiem, el títol d'aquesta sessió és les formes cooperatives de contractació per la prestació de serveis locals. La idea és centrar-nos en aquests temes de cooperació público-público. No? Es parla molt de la cooperació público-privada. En aquest cas, doncs, ens oblidem una mica de la col·laboració públic-privada i de la col·laboració públic-públic. La idea és tractar bàsicament aquests tres temes que tenim aquí a la vista d'alguns casos concrets i recents que s'han produït. Aquests són aquests casos de cooperació públic-públic en el qual la presentació segueix veient, no? És a dir, que a vegades es cau, es veu correctament en aquests moments? Sí. Va, gràcies, disculpeu. Doncs el tema de la cooperació públic-públic doncs, són uns suposis que les directives de contractació pública de la Unió Europea i la legislació nacional preveuen el qual poders adjudicadors poden cooperar entre ells sense necessitat de subjectar-se a les normes de la contractació pública, bàsicament de les licitacions públiques. No? Hi ha tres supòsits, que són els tres que tenim aquí, el que és la denominada cooperació horitzontal entre poders adjudicadors, que fonamentalment aquesta ponència ens centrarem en aquest aspecte. No? També pel temps, perquè són tres temes que cadascun doncs, té molt de contingut i potser aquest és un que és menys, hi ha hagut menys desenvolupament doctrinal i jurisprudencial. N'hi ha, però n'hi ha hagut algun menys. No? I la meva idea és centrar-me sobretot en aquest primer apartat. Una segona fórmula d'aquesta col·laboració público-pública o d'exclusió de la norma de contractació pública és la transferència de competències i després la cooperació vertical al mitjà propi, que jo crec que aquest és un tema molt més conegut. No? Llavors, la meva idea en aquesta presentació és centrar-nos molt en la cooperació horitzontal i llavors fer un parell de breus referències a la transferència de competències i la cooperació vertical al mitjà propi. Per tant, ens centrem en el primer punt i farem algunes referències i que això també doncs, pot donar lloc al col·loqui, als comentaris i a les preguntes. No? Llavors, centrant-nos en el que és ja propi en la cooperació horitzontal, que és la part principal d'aquesta presentació, aquesta part doncs, jo la divideixo en tres apartats. No? En primer lloc, una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que és el cas Hamburg, és el supòsit paradigmàtic de cooperació horitzontal. Perquè, per entendre què és una cooperació horitzontal, potser veiem un cas que el Tribunal de Justícia ha dit que això sí que era una cooperació horitzontal, per veure la filosofia i el tipus de relacions que es generen. No? Una vegada hem vist aquest cas, que és com, jo crec que és el primer en el qual el Tribunal de Justícia doncs, aborda aquesta cooperació horitzontal i delimita uns criteris, després veurem doncs, els requisits normatius
que s'han establert posteriorment, no? Per la normativa europea i també per la normativa nacional. I això doncs, ens donarà un tema doncs, de veure aquesta institució que és de creació jurisprudencial al Tribunal de Justícia, doncs, com s'havia reflectida la normativa i quins requisits hi ha. I finalment, jo crec que el que pot ser més interessant és repassar alguns casos de cooperació horitzontal que s'han donat a Espanya i que s'han vist doncs, per tribunals i, bueno, i un cas per la Comissió Jurídica Assessora. Són com els tres blocs d'aquesta presentació. El primer tema, com veiem, era aquesta sentència del cas Hamburg del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de l'any 2009 per bueno, veure, bàsicament, un cas d'una cooperació entre poders adjudicadors que el Tribunal de Justícia sí va considerar que era una cooperació horitzontal i que, per tant, no era necessari o no era obligatori aplicar les normes de la licitació pública i de la contractació pública. En aquest cas, era un suport en el qual hi havia quatre Landkreise de la Baixa Saxònia, Alemanya, són entitats supramunicipals alemanes. Aquestes entitats, doncs, què els succeïa? Doncs tenien una competència, lògicament, en la gestió dels residus i tenien els seus abocadors. Van arribar a un acord amb un altre poder adjudicador, que són els serveis de neteja de la ciutat d'Hamburg, i van subscriure un contracte d'eliminació de residus. En virtut d'aquest contracte, hi havia una sèrie de prestacions que els poders adjudicadors es feien entre ells, que cooperaven. D'una banda, aquests quatre Landkreise, en virtut d'aquest contracte, tenien un compromís dels serveis de neteja de la ciutat d'Hamburg de que assumiria 120.000 tones de residus com una reserva de capacitat i també doncs, hi hauria el pagament d'un preu. Els serveis de neteja de la ciutat d'Hamburg els interessava tenir aquesta garantia també de que rebria 120.000 tones de residus perquè en aquests moments estava planejant la creació d'una nova instal·lació de valorització de residus, una central de valorització tèrmica. Clar, per poder finançar la construcció d'aquesta nova instal·lació no tenia prou amb els residus propis de la ciutat d'Hamburg. Per tant, si anava a altres entitats locals, altres poders adjudicadors que també tenien residus, el fet que contribuïssin al finançament d'aquesta planta i que portessin aquests residus, en aquesta cooperació entre els poders adjudicadors es podia justificar la creació d'aquesta nova instal·lació que no existia prèviament. I a la seva vegada, què feien aquests Landkreise que sí que tenien abocadors i que tenien capacitat d'abocador per rebre residus i que la ciutat d'Hamburg doncs, no en tenia, i això també justificava la necessitat d'aquesta nova instal·lació, tots els Landkreise assumien doncs, que li derivessin les escòries de la incineració d'aquesta nova planta. Per tant, tenim doncs, dos blocs de poders adjudicadors, els quatre Landkreise, que el que fan és doncs, li passa a la ciutat de neteja, al servei de neteja de la ciutat d'Hamburg uns milers de tones dels seus residus, per tant, contribueixen a que es millorin, a que gestionin millor els serveis de gestió de residus d'aquest Landkreise, aquest acord, perquè hi ha uns residus que allò dels abocadors d'aquest Landkreise poden anar a una nova planta d'un tractament millor i, d'altra banda, els serveis de neteja de la ciutat d'Hamburg, que perquè fer funcionar aquesta planta necessita generar unes escòries que han d'anar a alguna banda, doncs els Landkreise assumien aquestes escòries. I entre tots plegats podran finançar la creació d'aquesta nova planta que, si no, no es podria fer, no? Llavors, aquest és un cas que el Tribunal de Justícia sí que va veure que hi havia una cooperació genuïna i eficaç entre diferents poders adjudicadors per un fi comú. I això, justament, posant aquí com els grans flaixos d'aquesta sentència, és el que considerava el Tribunal de Justícia. Diu que ara hi havia una missió de servei públic comú. La finalitat del contracte era justament això. És a dir, tots aquests poders adjudicadors tenen una finalitat que és la gestió del seu servei de gestió de residus i que tots ells cooperen per gestionar els seus propis serveis de residus, el que fa que sigui una missió de servei públic comú. Hi ha un objectiu d'interès públic que ho comparteixen tots, que és la creació d'aquesta nova instal·lació, que si no cooperen entre ells no existiria aquesta nova instal·lació de gestió de residus. Per tant, és un objectiu d'interès públic i, a més, és un objectiu comú. I aquesta cooperació la fan exclusivament autoritats públiques. No hi ha entitats privades que formin part d'aquesta cooperació i que, per tant, doncs, es vegin beneficiades per ella, no? Un apunt que també fa la sentència del Tribunal de Justícia és que diu, perquè és una crítica que va fer la Comissió Europea, deia, clar, aquí era un tema que era un contracte, era un conveni entre aquestes entitats. I el que deia és que no, clar, per fer aquesta cooperació hauria calgut doncs, crear un consorci o algun tipus d'entitat que concentrés aquesta cooperació. I el Tribunal de Justícia el que sí que va dir és que no calia una forma jurídica específica per fer la cooperació. Per tant, tan vàlid és fer-ho a través de convenis com a través de persones jurídiques creades ad hoc per aquesta cooperació, que és un element doncs, també interessant a tenir en compte que no hi ha una forma jurídica específica, no? Però, fonamentalment, el que és important és que en aquest cas es va veure que diversos poders adjudicadors cooperaven amb una missió de servei públic comú i amb un objectiu d'interès públic. I això sí que justifica que es tracti d'una cooperació horitzontal i que, per tant, es puguin excloure les regles de la licitació pública de la normativa de contractació pública. Aquesta sentència doncs, ha donat lloc a diverses altres que ara també citarem, que són les més rellevants sobre la cooperació horitzontal i s'han creat aquesta institució de la cooperació horitzontal, jurisprudencialment.
que després s'han recollit doncs, a la normativa europea, a la directiva del 2014, 24, la directiva de contractació pública, l'article 12.4, doncs, que aquí està reproduït, en aquí es regulen uns requisits que deriven justament d'aquesta jurisprudència de la Unió Europea. Per tant, aquesta institució que s'havia previst de creació jurisprudencial ja està positivitzada a la pròpia directiva i ara veurem amb més detall aquests requisits. No? Aquests requisits el que és important és que són acumulatius, és a dir, si falla un dels requisits, lògicament no estarem davant d'una cooperació horitzontal genuïna. Per tant, si hi ha una cooperació entre poders adjudicadors però que no compleix algun d'aquests requisits, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea doncs, ja ens ha dit que això no serà un supòsit en el qual els poders adjudicadors poden excloure l'aplicació de les normes de contractació pública. Per tant, és important revisar tots aquests. Ja veurem que alguns poden ser una mica més reglats objectius i altres ho són cal aprofundir una mica més. No? Sí, el primer requisit, que pot ser bastant obvi, però que hi ha alguns casos particulars, no? Que és que ha de ser celebrat aquesta cooperació només entre poders adjudicadors. No poden haver-hi empreses privades, no poden haver-hi entitats privades que formin part d'aquesta cooperació. Per exemple, si anem als nostres casos nacionals, doncs podem tenir societats d'economia mixta, la qual és una participació, encara que minoritària, en una societat d'economia mixta, però que aquella societat sigui un poder adjudicador. Bé, en aquest cas, no podria formar part d'una cooperació horitzontal als efectes d'escolar les regles de la licitació pública, de la contractació pública. Ha de ser exclusivament entre poders adjudicadors. I aquí, com en aquestes referències que posen aquí d'altres sentències del Tribunal de Justícia, no pot haver la participació de capital privat i no pot beneficiar-se empresaris privats. Aquí hi ha un cas, la sentència del Tribunal de Justícia d'IC Colònia de l'any 2020, ja relativament recent, no, ja no ho és tant, no? Però és un cas interessant. Era la cooperació dels serveis de bombers de la ciutat de Berlín i de la ciutat de Colònia, que bàsicament la ciutat de Berlín tenia desenvolupat un software per una empresa i el que feien era comparaven els dos poders adjudicadors dels bombers de Colònia i dels bombers de Berlín per anar enriquint i anar posant més dades en aquest software. En principi, doncs sí, era un tema de... Hi ha un servei públic comú entre les dues ciutats, és bo per l'interès públic, etcètera, etcètera, però hi havia un problema. Aquest software, el fet d'aquesta cooperació, feia que el software anava guanyant més valor i aquest software era propietat d'una empresa privada. L'empresa privada no formava part de la cooperació, no era una part en aquest conveni, però sí que era un beneficiari. El Tribunal de Justícia, detectant aquest tema, que hi ha aquest privat, que és el que es beneficia de la cooperació, considera que llavors no és una cooperació horitzontal legítima per aquest requisit, perquè no es pot considerar que s'hagi celebrat exclusivament entre poders adjudicadors. Encara que el conveni formalment s'hagi signat entre poders adjudicadors, hi havia un tercer privat que era beneficiari directe de la cooperació horitzontal. I clar, considera el Tribunal de Justícia que això no és possible sense una licitació pública. El segon requisit, i potser és el més essencial de l'essència d'aquesta institució, és la missió de servei públic. Clar, en aquí el que és important és que tots els poders adjudicadors tinguin aquesta missió de servei públic comú que ho comparteixen tots ells i que és, de fet, el que estan perseguint. Llavors, el que no pot ser és que els poders adjudicadors tinguin missions diferents o objectius diferents, en aquest cas. No? Llavors, aquí hi ha la sentència també del 2020 del Tribunal de Justícia, Remondis 2, que aquí doncs, identifico algunes afirmacions perquè és una sentència que és molt delimitadora d'aquesta institució. No? Que diu és que aquesta cooperació, perquè ja és una cooperació horitzontal vàlida, la cooperació ha de ser genuïna, ha de ser eficaç, ha de ser basada en un concepte cooperador. I realment els poders adjudicadors estan cooperant. Per dir-ho gràficament, tots s'estan arremangant per treballar conjuntament per aconseguir aquesta missió comuna que tenen. No? Si no ho fan, potser estaran cooperant, però serà una cooperació genuïna als efectes de la cooperació horitzontal per explorar la normativa de contractació pública. Per tant, és molt important que quan es veu què fa cada membre d'aquesta cooperació, es veu que tots estan cooperant de forma genuïna. Aquí hi ha un tema que és interessant perquè el tema de la cooperació, l'adjectiu genuí, i això ho analitzava aquesta sentència, que la cooperació sigui genuïna, en l'esborrany de directiva ho deia l'article 12.4, que la cooperació havia de ser genuïna i en la versió final aprovada l'adjectiu genuí, genuïna, doncs havia desaparegut. No? I alguna línia doctrinal havia dit bueno, que potser això sí que tenia alguna rellevància, no? Que no sigui... Que hi hagués aquest adjectiu inicialment als esborranys i que després hagi caigut i que el legislador hagi decidit no incloure'l, potser té alguna rellevància. Aquí hi ha dos, el Tribunal de Justícia, en aquí li diu, doncs posa dos matisos. No? El primer és dir, bueno, ha caigut de l'article 12.4 de la directiva, però es manté el considerant 33 de la directiva de contractació. Per tant, està en la norma. No? I en segon lloc, el Tribunal de Justícia doncs, diu una cosa potser de molt sentit comú que diu és que tota cooperació ha de ser genuïna. Què és una cooperació no genuïna? No? El que no podia ser que pel fet que l'article 12.4 no hagi inclòs finalment aquest adjectiu que es posi a més de cooperacions no genuïnes, que això no ens portaria. No? Per tant,
però és important, que és genuïna, basada en un concepte cooperador. Els poders judicials estan cooperant entre ells, no? I en aquest sentit és això, és a dir, que ha de ser una participació conjunta. Tots ells estan treballant per aquest fi. Això no vol dir que les participacions siguin exactament iguals, que tots s'hagin de fer exactament el mateix o amb la mateixa intensitat, però que tots han de participar. És indispensable que tots estiguin treballant, fent aportacions a aquesta cooperació. I aquesta cooperació no és simplement el pagament d'un preu o el reembossament d'uns costos. Això el Tribunal de Justícia deixa clar que si un poder adjudicador que coopera es limita a fer el pagament d'un preu o el reembossament o la compensació d'uns costos, això no és una cooperació genuïna per justificar que hi ha una missió de servei públic comú. Per tant, no estarem davant d'una cooperació horitzontal. I aquest és, sobretot són termes, no?, que potser sonen molt abstractes, però això, unió d'esforços, que hi ha una estratègia comuna. Realment això és, són poders adjudicadors que cooperen conjuntament per aconseguir aquesta missió, unint esforços, treballant conjuntament, és aquesta idea, no? I sobretot que no és cooperació horitzontal, sinó només el pagament d'un preu o la compensació d'uns costos. Jo crec que aquestes idees ja he fet referència, no? Que totes les parts han de contribuir, no se sap que siguin en igual mesura, però és a dir, si hi ha una part que no està contribuint, un poder adjudicador no està contribuint, no participa en aquesta cooperació, doncs no serà considerat cooperació horitzontal. I això també és un element d'aquesta, la sentència de Colònia que parlava abans, que a vegades dius, bueno, és que hi ha entitats diferents, no? Que algunes poden ser més grans, altres més petites, algunes que tenen un tipus de competències unes altres. No vol dir que totes siguin idèntiques, no? Pensant en un model, doncs, del nostre país, dius, mira, tots han de ser municipis amb una competència la mateixa sobre la mateixa república, no? No, poden ser entitats de diferents nivells, diferents, no? Però que totes elles puguin cooperar. I el tema és que la cooperació no ha de ser idèntica, no han de ser miralls unes cooperacions de les altres. No ha de ser sobre la globalitat del servei, poden ser sobre aspectes accessoris o parcials. La qüestió és que tots han de contribuir i que la seva contribució sigui important per aconseguir la finalitat, no? Llavors, bueno, és aquest tema. Sé que potser sona molt abstracte, potser després veient algun exemple veurem això en què es tradueix, però que és important, no? És a dir, que la cooperació ha de ser genuïna, la cooperació, aquest concepte cooperador és el que justifica que hi hagi aquesta institució i que totes les parts han de contribuir, s'han de remengar, han de treballar, han d'unir esforços per aquesta finalitat. Si no és el que es produeix, no, potser estarem davant d'una altra institució, però no estarem davant d'una cooperació horitzontal als efectes que estem parlant. Tercer requisit és l'objectiu d'interès públic. Aquest és un tema que, com tot, s'ha de veure cas per cas. S'ha de dir aquesta cooperació què és el que persegueix realment, no? I això és el que s'ha d'analitzar. El que és important, i en això sí que hi ha hagut alguns exemples, i s'entén el Tribunal de Justícia que diu totes les entitats, tots els poders adjudicadors que participen en la cooperació, la seva participació està guiada exclusivament per aconseguir un fi d'interès públic. Aquest és l'element, també un element molt essencial. Si un poder adjudicador participa a la cooperació amb un interès de mercat, per exemple, aconseguir més quota de mercat o aconseguir més ingressos, per exemple, aquesta no forma part d'una cooperació horitzontal. Això no serà un objectiu d'interès públic. El Tribunal de Justícia no considera que això sigui un objectiu d'interès públic vàlid a aquests efectes, no? Per tant, ha d'estar guiat per objectius d'interès públic, no interessos de mercat. I això s'haurà d'analitzar cas per cas. Però és la causa de la cooperació, aquest objectiu d'interès públic. Si no podem justificar que hi ha un objectiu d'interès públic que ha d'aplicar a tots i cada un dels poders adjudicats que participa a la cooperació, perquè potser uns sí que tenen aquest objectiu, però potser altres no, perquè tenen un interès de mercat. Doncs no funciona aquesta cooperació. Tots i cada un dels poders adjudicadors que cooperen entre ells han de tenir aquest objectiu d'interès públic que estan perseguint. En aquí hi ha diverses sentències del Tribunal de Justícia, doncs, que s'analitza aquest element, no? En primer lloc, el cas Hamburg, que ja hem vist prèviament. Doncs, en aquí l'objectiu d'interès públic era la construcció d'una nova planta de gestió de residus que no existia prèviament, no? I que això, doncs, es pogués finançar i que funcionés això. El Tribunal de Justícia va considerar que aquest era un objectiu d'interès públic correcte per una cooperació horitzontal. A l'assumpte Hacienda Sanitaria Local de Leche, aquest és un tema que era una cooperació d'administracions públiques territorials amb universitats públiques. I aquí, bàsicament, el que es feia era que es demanava per aquestes administracions territorials italianes que la universitat pública fes uns estudis en matèria sísmica. Clar, en aquest cas, sí que es pot considerar que és bo fer aquests estudis d'interès, aquests estudis sísmics, però el que sí que considera el Tribunal de Justícia és, en primer lloc, aquests estudis no té per què fer-los a una universitat pública, podia fer-lo arquitectes o enginyers, altres professionals que podia contractar, que des del primer element, o sigui, no se li veia aquest element distintiu, i sobretot que, clar, la universitat no participava en un objectiu d'interès públic, participava, doncs, com un operador de mercat més, dir, doncs, tinc interès fer-ho jo perquè tindrà un ingrés,
però no per generar en aquí un element d'una gestió d'un objectiu d'interès públic des del punt de vista de la universitat, que sí que podrien tenir aquestes administracions territorials. I per tant, en aquest cas, s'hauria d'haver celebrat una licitació pública. El cas Pippenbrook és encara més clar, no? Hi havia unes administracions públiques i un poder adjudicador que es dedicava a fer neteja d'edificis. Llavors, en aquest cas, es feien, doncs, cooperaven per netejar els edificis d'aquestes administracions públiques. Doncs bé, aquí es considerava que era un interès de mercat per part del poder adjudicador que prestava el servei de neteja i que ho feia a canvi d'un preu. Per tant, això no es considerava una cooperació horitzontal, que aquell, si bé és lògic que els que volien que es netegin els seus edificis tenien un objectiu d'interès públic, que és la neteja dels edificis, no era el que estava perseguint aquella entitat, aquell poder adjudicador, que era el que prestava el servei a canvi d'un preu. I la sentència Remondis II, més recent, també era un tema de gestió de residus de diverses entitats, que al final era també a Alemanya, un consorci per gestió de residus, en el qual uns poders adjudicadors s'adherien al consorci per la gestió de residus a canvi d'un preu. De nou, aquí es veia que no hi havia aquesta cooperació, un objectiu d'interès públic comú de tots els que participaven per aconseguir una finalitat d'interès públic i, en aquest cas, un objectiu d'interès públic. Perquè aquí, de nou, era una transacció que era un servei a canvi d'un preu. Perfectament legítim, pot encaixar amb altres categories, però una cooperació horitzontal en quant a aquest requisit. El quart i últim requisit és el que podríem dir una activitat de mercat marginal. Marginal potser és un adjectiu massa fort, veient els percentatges del que tenim entre mans, però una mica per veure el concepte, no? És a dir, la qüestió és no podem cooperar per tenir una vocació de mercat i per guanyar quota de mercat. Aquí el que es veu és que és lògic que hi ha poders adjudicadors que puguin estar desenvolupant unes determinades activitats i que puguin realitzar part d'aquestes activitats en el mercat obert, però que sí que es diu que l'activitat sobre la que es coopera no pot, cap poder adjudicador pot tenir una participació del més del 20% en aquestes activitats objecte de la cooperació. Per tant, bàsicament, tenim la percentatge del 20%, que després hi ha com es calcula aquests percentatges, però sobretot el que en el mercat obert, el que és important és que no hi hagi una vocació de mercat. Si entrem a la cooperació horitzontal amb una vocació de mercat, doncs segurament no anirem molt bé, no? El tema del 20%, doncs això, que és a dir, que dintre de l'activitat que aquest poder adjudicador fa en aquesta activitat que cooperarem, doncs que del global doncs no sigui més d'un 20% el que fa el mercat obert. Si bé que el mercat obert fa més d'aquest 20%, es presumirà aquesta vocació de mercat i, per tant, no es complirà aquest últim requisit de la cooperació horitzontal. El mateix per calcular els percentatges de l'activitat dels mitjans propis, no? Que és el que diu la directiva i, bueno, aquí estan els requisits. Crec que, si teniu interès, després podem anar-hi, però són temes més aviat arreglats i de informació que s'ha de tenir en compte. Després, altres aspectes a tenir en compte, no? Aquest primer ja l'hem avançat. O sigui, el que és important per la cooperació horitzontal són els quatre requisits que hem vist. Que sigui exclusivament entre poders adjudicadors, que no hi hagi cap participació de capital privat, no hi hagi cap entitat privada que es beneficiï d'aquesta cooperació. Aquest és el primer. El segon, que hi hagi aquesta missió de servei públic comú. Tots tenim un servei públic i tenim una missió comuna de gestionar els nostres serveis públics i els gestionem aquests serveis públics nostres cooperant. I, per tant, és una missió comuna de servei públic. El tercer requisit és l'objectiu d'interès públic. Aquí tots els que estem cooperant busquem objectius d'interès públic que els hem d'identificar i els hem de justificar cas per cas. I, lògicament, un interès de mercat, un interès econòmic, no és un objectiu d'interès públic. I, finalment, que l'activitat de mercat de tots els projectes que cooperen sigui marginal, amb aquest límit del 20%, l'activitat que puguin fer en el mercat obert. S'han de complir aquests quatre requisits, són cumulatius. Si es compleixen, això és el que és rellevant. No és rellevant quina és la forma jurídica, com es faci aquesta cooperació. Aquesta cooperació, que ve de la Unió Europea, doncs es pot fer a través d'un conveni, a través d'un consorci, a través de qualsevol altre tipus d'entitat associativa, amb persona jurídica, sense persona jurídica, no és rellevant la forma jurídica. El que és rellevant és que es compleixin els quatre requisits i s'hauran de justificar el seu compliment. Després, també, sobre un tema que ja hem vist entre els requisits, és un debat que això s'ha plantejat en diverses ocasions al Tribunal de Justícia, és dir, bueno, però si en aquí una de les parts de la cooperació realment no està pagant un preu que incorpora un benefici o un rendiment. Simplement ens limitem a compensar els costos, no? El reembossament dels costos. Això el Tribunal de Justícia en moltes sentències, quan ha analitzat si era un contracte onerós o no un contracte onerós, els efectes de que sigui un contracte que pugui aplicar la normativa de la contractació pública. Jo he dit en moltes ocasions que és el simple fet que reembossin els costos no exclou el caràcter onerós del contracte. Per tant, el contracte serà onerós.
el fet de no és rellevant si el preu inclou un benefici o només es limita a reembolsar els costos. El que és rellevant són els requisits previs, no? I d'aquests requisits, el Tribunal de Justícia ja ha deixat clar que si un dels poders adjudicadors que coopera es limita a pagar un preu o a compensar els costos, això serà un contracte i, per tant, haurà de ser objecte de la licitació pública corresponent. Això, des d'aquest punt de vista, és el que diríem la regulació de la institució de la cooperació horitzontal a un nivell europeu, de la Unió Europea, el Tribunal de Justícia, la normativa europea. Després veiem com això està transposat a la legislació nacional. Si vaig molt de pressa o no s'entén molt, si us plau, doncs em pareu i em detec. No? Jo, com us he dit, la idea de fets 40-45 minuts la presentació i després doncs, que puc entrar una mica de col·loqui o intercanvi. En quant a la legislació nacional, aquestes normes són transposades per l'article 6 de la Llei de Contractes del Sector Públic del 2017. És on trobareu el precepte que transposa el 12.4 de la directiva. I aquí ens trobem, hi ha hagut un debat que ja el Tribunal de Justícia, en la meva opinió, ja l'ha solucionat, que era que què és la cooperació horitzontal, si és un contracte públic o no és un contracte públic. Si veiem a la directiva defineix la cooperació horitzontal com un contracte públic exclòs, no? Que és el que, com ho defineix la directiva, l'article 12.4 de la directiva. En canvi, quan ho veiem en la legislació nacional, que és l'article 6.1 de la Llei de Contractes del Sector Públic o la Llei de Règim Jurídic del Sector Públic, la Llei 40-2015, aquí parlen de convenis que no tenen un objecte contractual. A l'article 6.1 de la Llei de Contractes està en negoci o contracte exclòs de la Llei de Contractes, no? Però com que no tingués una consideració de contracte públic perquè el seu objecte no és el propi d'un contracte públic. En canvi, a la directiva, sí, la cooperació horitzontal és un contracte públic. A la legislació nacional no sembla definir com un contracte públic. És més, quan veiem l'article 6.1 de la Llei de Contractes, i aquí defugeixo una breu referència, no? Que clar, parla de convenis, i parla de convenis cuyo contenido no esté comprendido en el de los objetos regulados de esta ley, que és literal, pràcticament, del que diu la Llei 40-2015 quan defineix els convenis. Un conveni, perquè un conveni interadministratiu, un conveni de la Llei 40-2015 sigui un conveni, un dels requisits que no tingui en el seu objecte la realització de les prestacions de la Llei de Contractes, és a dir, no sigui l'execució d'una obra, la prestació d'un servei, un subministrament, la gestió d'un servei públic, etc. No? Per tant, això generava un tema que què és la cooperació horitzontal, és un contracte públic o no ho és? Des del punt de vista de la Unió Europea, i aquí la sentència d'Eixer Colònia que hem comentat abans, aborda aquest tema directament i diu sí, és a dir, una cooperació horitzontal és un contracte públic i pot tenir en el seu objecte, lògicament, prestacions d'un contracte públic, l'execució d'una obra, la prestació d'un servei, etc, etc. Això no té cap problema. És un contracte públic, un error, sinalagmàtic, amb un interès econòmic evident. No és un, això no és un problema per la cooperació horitzontal des d'aquest punt de vista. O sigui, serà un contracte públic. No és una cosa diferent. No és un conveni que té un objecte que no sigui contractual. Si és un conveni que l'objecte no és contractual, doncs que no s'aplicarà ni la directiva ni la Llei de Contractes del Sector Públic perquè estarà lògicament fora. Si és un conveni per fer una cosa que no sigui fer una obra, un servei, etc, etc, una prestació contractual, doncs estarà fora pel seu propi objecte, no? La qüestió és que aquí sí que l'objecte serà el propi d'un contracte. Per això podria estar a priori inclòs i s'haurien d'aplicar les normes de la licitació pública. Aquí el que passa és que aquestes normes s'exclouen perquè es compleixen els requisits de la cooperació horitzontal que hem vist abans, no? Ara, aquí el problema que tenim és com casa això amb l'article 6.1 de la Llei de Contractes del Sector Públic. Perquè nosaltres el que veiem és que tenim, i això és un debat que la doctrina ho ha tractat i que té, jo fins i tot he publicat alguna cosa sobre això, però hi ha alguns publicats segur que molt més criteri que jo, però que ha generat una situació estranya. D'una banda tenim una directiva que diu la cooperació horitzontal entre poders adjudicadors quan compleixen aquests requisits està exclòs de la normativa. Això està clar. El que diu la directiva és just el que hem vist ara. Què diu la norma nacional que transposa, que és el 6.1? Diu, el que està exclòs de la normativa són els convenis administratius, l'objecte dels quals no sigui prestacions d'aquesta llei, no sigui per donar una obra, un servei, etc. Una possible interpretació de la combinació de la norma europea amb la norma nacional és que la cooperació horitzontal no existeix a Espanya. La directiva permet excloure, o sigui, permet als legisladors nacionals excloure de l'aplicació de la normativa de contractació pública les cooperacions horitzontals, i el legislador espanyol hauria decidit no fer-ho. Perquè el que regula el 6.1 no és el que diu el 12.4, diu una cosa diferent. El 12.4 diu prestacions de la directiva i el 6.1 diu que no siguin prestacions de la Llei de Contractes. Les directives de contractació pública tenen diverses exclusions i cada estat decideix
si les aplica o no. Per exemple, les directives exclouen el sector de l'aigua, per exemple. Doncs, per què? Pel que sigui, tenen una exclusió. Però el legislador nacional de la llei de contractes doncs, no aplica aquesta exclusió i, per tant, la inclou. Quan hi ha contractes del sector de l'aigua, s'aplica la legislació de contractes del sector públic sense problema. Perquè el legislador espanyol no ha decidit fer el que diu, acollir-se a aquesta excepció. Doncs d'aquí de nou tenim una excepció per la cooperació horitzontal. Una possible interpretació que des d'un punt de vista tècnic jo crec que seria bastant correcta, l'altra cosa és com s'hagi d'aplicar la normativa finalment. És que la directiva permet excloure de la seva aplicació a l'aplicació de la legislació de contractes del sector públic a les cooperacions horitzontals, però que el legislador espanyol no ho ha recollit això. Perquè l'article 6.1 està parlant d'uns negocis jurídics diferents. Convenis que no tinguin per objecte les prestacions de la llei de contractes del sector públic. Per tant, si fa una cooperació horitzontal que tingui per objecte gestionar un servei públic, executar una obra, el que sigui, està inclòs o no està inclòs? A la literalitat del 6.1, doncs clar, si és gestionar un servei públic i aquesta és una prestació que està inclosa dintre dels contractes típics de la llei de contractes del sector públic, no semblaria que es complís aquest incís de l'article 6.1, el que era produït, cuyo contenido no esté comprendido de los contratos regulados en esta ley. Si és que aquesta prestació està inclosa en contractes de serveis o contractes de concessió de serveis, no aplicaria el 6.1. Crec que aquest és un tema que, o sigui, com per dir-ho d'alguna manera, és complex. No? Però, des d'un punt de vista tècnic, jo crec que el legislador, precisament probablement per uns temes històrics, ha posat una regulació que no està ben ajustada al que diu actualment la directiva. Això, de fet, respon, en la meva opinió, a temes històrics. És a dir, inicialment, tot conveni interadministratiu, tot conveni administratiu a la legislació de contractes de les administracions públiques, doncs el Reial Decret 2-2000, etcètera, estava totalment exclòs. Si era un conveni, no li aplicava la llei de contractes. Clar, això, des del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, es va dir que era incorrecte, perquè un conveni entre administracions públiques, un conveni entre poders adjudicadors, podia ser un contracte. I, per tant, això va fer que aquesta normativa, que inicialment a Espanya era com molt radical de si és conveni no s'aplica la llei de contractes, es va matitzar. Bé, doncs, els convenis no els aplica la llei de contractes, tret que les prestacions siguin de contractes, no? Però aquest tema no ha tingut... És a dir, la normativa inicial va ser criticada per la Unió Europea i va ser modificada i es manté actualment, però no ha incorporat el nou concepte de la cooperació horitzontal. I encara avui el legislador espanyol va de la posició inicial, que era que tot conveni estava exclòs, després els ha inclòs a la normativa de contractació pública, però no els ha tornat a excloure en casos de cooperació horitzontal. En una interpretació literal de la llei, aquesta és la meva opinió, que per aquest motiu històric no és que el legislador vulgui que s'apliqui a les cooperacions horitzontals la normativa de contractes del sector públic. Jo crec que no ho vol, però sí que està mantenint una redacció d'unes normes que les va modificar en un moment quan va ser criticat per excloure totalment els convenis administratius. I en aquests moments que els va incloure perquè la Unió Europea li obligava, però no els ha tornat a excloure quan es tracta de cooperacions horitzontals. I aquesta menció, que us reprodueixo aquí del 6.1 de la llei de contractes del sector públic, doncs és el problema que jo crec que genera en aquests moments, que és una discrepància entre el que diu la directiva i el legislador nacional. I, per tant, algú podria dir, jo crec que això cap tribunal segurament ho acceptaria, però podria dir que a Espanya la cooperació horitzontal no està exclosa de la normativa de contractació pública. I això podria ser perquè no hi ha efecte directe de la directiva en aquest punt, no és un dret que reconeix un particular i que no està degudament transposat. Després veurem uns casos i veurem que a dia d'avui els casos que s'han plantejat en els tribunals ningú s'ha plantejat aquest tema i ningú ha dit que la cooperació horitzontal se l'hagi d'aplicar a les normes de la licitació pública. Perquè des d'un punt de vista pràctic, a mi em sembla que els tribunals el que faran és interpretar de forma fer una interpretació conforme de la norma estatal amb la directiva i assumir que la cooperació horitzontal està exclosa, també per la pròpia lògica d'aquests negocis jurídics. Però en puritat, jo crec que és un tema que no està ben ajustat i alguns autors ja han recomanat que el que hauria de fer el legislador nacional és modificar aquest article 6.1 i treure aquesta menció que no té absolutament cap tipus de sentit, si volem ajustar-ho al que diu la directiva. Però en aquests moments la literalitat diu el que diu i veurem si algun moment això es planteja o si el legislador doncs, ho canvia per evitar justament que algú pugui al·legar que les cooperacions horitzontals no estan excloses de la normativa de contractació pública a Espanya. Altres temes de la legislació nacional és dir, bueno, més enllà que es faci una cooperació horitzontal i que això el que pugui implicar és que, lògicament, no s'aplica la normativa de contractació pública, s'haurà de seguir aplicant les restes de normes que apliquin des d'un punt de vista nacional. Doncs, si fa una cooperació horitzontal, doncs, lògicament, s'haurà de complir amb les regles, els límits i procediments de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. Si el fet que sigui una cooperació horitzontal no vol dir que no s'apliqui res, doncs tot el que s'hagi aplicat s'haurà de seguir aplicant.
o si, com és l'objecte de la ponència, que són els temes de serveis locals, doncs si això es tracta de fixar una, de determinar la forma de gestió d'un servei i la forma de gestió d'un servei públic, doncs és a través d'aquesta cooperació i potser doncs una cooperació, no sé, una forma de gestió directa, cooperativa o el que sigui, doncs s'haurà de seguir els procediments establerts, la normativa de règim local, el ROAS, etc., sobre procediments i requisits per fer això. Bé, això seguirà aplicant. El fet que vingui una institució de la Unió Europea no vol dir que puguem excloure aquestes normes procedimentals que hauran d'aplicar en tot cas. Llavors, jo ja per entrar com en casos, jo citaria tres casos. El segon cas que citaré potser amb una mica més d'extensió, però ja que són tres casos de cooperació horitzontal, doncs, que han vist tribunals o la comissió que assessora en els últims temps i que poden ser rellevants perquè són els primers que estan succeint. El primer cas és aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Aragó de l'any 2020. Aquest és un cas que va haver un recurs especial davant de l'òrgan de recursos contractuals d'Aragó que va dictaminar d'una manera aquest òrgan i el Tribunal Superior de Justícia va estimar el recurs i va anul·lar la decisió de l'òrgan de recursos. No? En aquest cas és l'Ajuntament d'Osca va fer una encomanada de gestió, un consorci de gestió de residus de la província d'Osca. I aquest consorci tenia una empresa que participava, que és Grussa, ara no recordo exactament les sigles d'aquest, però és una societat anònima que participava. Per tant, aquest ajuntament feia una encomanada de gestió del consorci i el consorci, a la seva vegada, doncs, feia un encàrrec al seu mitjà propi Grussa. No? Aquí, bàsicament, jo crec que el que és interessant d'aquesta sentència són dues coses. És veure la compatibilitat entre una cooperació horitzontal, en aquest cas entre l'Ajuntament d'Osca i el Consorci, amb una cooperació vertical, que és el Consorci amb la seva societat anònima en Grussa, no? Que és això. La sentència, el que és cert és que no entra molt a justificar, vull dir, el que és interessant és la cooperació horitzontal, perquè es compliquen tots i cada un dels requisits. És a dir, simplement assumeix que hi ha un objectiu d'interès públic i ho dona per bo. És a dir, jo, en veritat, la lectura de la sentència no trobo tota la informació del cas i no és un cas en què jo hi participo, per tant, no la tinc. Sí que la conclusió és clara, però no, la fonamentació no està ben detallat això, que entenc que en el cas doncs, es produiria, però jo no ho veig extensat. En tot cas, sí que aquest cas és interessant per veure aquest tema de la compatibilitat entre les dues cooperacions. Una cooperació horitzontal, que normalment és entre iguals, no? Entre poders adjudicadors que cooperen entre ells per aconseguir aquest fi comú i que un d'aquests ens pugui fer, com per aquesta cooperació, un encàrrec com mitjà propi seu que controla perquè faci alguna determinada prestació. El segon cas, que també és del 2020, és el cas del Conjac Jaxa de l'Ajuntament de Collbató, que és una sentència aquí del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que és ferma, es va interposar recurs de cassació i aquest passa inadmès i, per tant, aquesta sentència és ferma, que jo crec que és la sentència que té interès. Això és un model de gestió de serveis que ara ha tingut una evolució, que l'evolució aquesta doncs, ja no fa referència a aquesta sentència, però jo crec que la sentència, per sentar-nos, la sentència sí que diu coses que són interessants, no? per definir el que és la cooperació horitzontal. En aquest cas tenim un ajuntament de Catalunya, que és l'Ajuntament de Collbató, que el que feia era s'adheria a un consorci que és el CONJAC, consorci de diverses entitats locals. S'adheria, però no cedia cap competència al CONJAC. Llavors, aquest consorci tenia com veiem al cas anterior, tenia una societat anònima, que és JAXA, que tenia una participació del 41,53%. Llavors, l'Ajuntament de Collbató feia dues coses. S'adheria a aquest consorci i després feia un encàrrec de gestió directa a JAXA sense licitació pública. És a dir, que JAXA feia un contracte de programa perquè les gestions del servei, en aquest cas era el servei d'abastament d'aigua. I llavors feia aquest encàrrec. Llavors, per donar una mica la fotografia, JAXA era una societat anònima que tenia diversos accionistes. El principal era el CONJAC amb aquest 41,5% i després tenia diverses societats anònimes que eren societats municipals locals, no? Que és doncs, l'Ajuntament de Manresa té una empresa per la gestió de l'aigua, que és Aigües de Manresa, l'Ajuntament de Mataró, Aigües de Mataró, l'Ajuntament de Reus, Aigües de Reus, l'Ajuntament de Vilafranca, etc. Doncs cada un d'aquests ajuntaments rellevants aquí a Catalunya, de gran població, doncs tenia una societat anònima per gestionar el seu propi servei de l'aigua. I aquestes entitats, aquestes societats, a la seva vegada, eren accionistes amb aquest 11,69% de JAXA. I aquesta era l'estructura accional de JAXA. Llavors, la sentència que analitza el cas, vull dir, analitzant els fets, diu, aquí què succeeix, no? Aquí si veiem a la banda esquerra de la diapositiva tenim l'Ajuntament de Collbató. Què fa l'Ajuntament de Collbató? L'Ajuntament de Collbató s'adhereix al consorci, al CONJAC, sense cedir-li cap competència. Què fa més l'Ajuntament de Collbató? Li fa un encàrrec directe de gestió del servei d'abastament d'aigua a JAXA. I què fa JAXA amb aquest encàrrec? JAXA el que fa amb aquest encàrrec no és JAXA amb el seu personal i mitjans gestionar el servei d'aigua de Collbató, sinó que el que fa és subcontracta aquesta gestió a un dels seus accionistes, en aquest cas que era Aigües de Vilafranca. Un dels seus accionistes, potser per proximitat geogràfica el que sigui, això. I això per què? Doncs perquè a la vista de la sentència que diu, que a la vista de la prova practicada,
ja que no tenia mitjans ni personal per poder fer això. I es demostra que qui realment està prestant el servei en aquest municipi és Aigües de Vilafranca. Per tant, clar, el que succeeix és que el servei d'aigua de Collbató l'està prestant Aigües de Vilafranca. O sigui, Aigües de Vilafranca, que és una societat anònima participada per l'Ajuntament de Vilafranca i que gestiona el servei d'aigua en el municipi de Vilafranca, ara també gestiona el servei en el municipi de Collbató. Això és el que succeeix. Clar, això, i diu, bueno, això és un cas de cooperació horitzontal. Tots els que estan en aquesta diapositiva, tots són poders adjudicadors. Tots són administracions públiques, altres són consorcis, altres són societats anònimes, però tots són poders adjudicadors. És una cooperació horitzontal vàlida. I això és el que entra a analitzar la sentència. En primer lloc, la sentència, vull dir, diu diverses coses, no? Però una que és interessant, diu, bueno, aquest consorci, el CONJAC, està format per dos tipus d'entitats diferents. Hi ha uns municipis grans, per dir-ho d'alguna manera, i uns municipis petits. Els municipis petits hi posa un límit, que són municipis de menys de 20.000 habitants i municipis de més de 20.000 habitants. Què succeeix? Els municipis petits, entre cometes, què tenen? Bé, doncs, en quant al seu servei d'abastament d'aigua, té necessitat que algú el gestioni. No? Fa una licitació pública i contracte, no fa una gestió directa, que sí, però aquest servei no l'està gestionant ningú en aquests moments. Els municipis grans no tenen aquesta necessitat. Aquest servei ja està perfectament cobert. Doncs a Manresa per Aigües de Manresa, Vilafranca per Aigües de Vilafranca, el Prat per Aigües del Prat, etc. Per tant, no tenen necessitat de gestionar el seu servei d'aigua, que està perfectament cobert amb un mitjà propi seu. Per tant, veiem que hi ha una primera diferència important. Hi ha uns municipis, els petits, que sí que necessiten que algú els gestioni el servei, uns municipis, els grans, que no tenen aquesta necessitat, no comparteixen aquesta necessitat, tenen necessitats diferents. Llavors, què succeeix? Els municipis petits, qui gestiona el servei de l'aigua? Aquest sistema de CONJAC-JAX, aquest consorci, aquesta societat anònima. I els municipis grans, no. El CONJAC i JAXA no tenen res a dir sobre la gestió d'aquests seus serveis perquè no, ja estan coberts. No? Llavors, això és el que porta en aquesta sentència el TCJ a concloure que aquí no hi ha una missió comú. No hi ha fins comuns entre els diferents poders adjudicadors que cooperen. Si ho mira tots els poders adjudicadors, doncs clar, són aquests els municipis grans i els municipis petits i el CONJAC i JAXA i les societats aquestes municipals locals. Tots aquests són poders adjudicadors que estarien cooperant. No? Si veiem a la diapositiva anterior, tots aquests serien els que formarien part d'aquesta cooperació horitzontal. Clar, el que diu el TCJ és que no tots tenen, no hi ha una missió comuna, no hi ha un fi comú. Uns necessiten que els gestionin el servei d'aigua, els altres no el necessiten. Per tant, quin interès, si els petits, municipis petits, tenen una, sí que tenen una missió d'interès públic, és que algun gestioni el meu servei d'abastament d'aigua. Molt bé. La qüestió és, i quin és l'interès dels municipis grans? El que el TCJ conclou és el que ells tenen és un interès de mercat, que és que les seves societats municipals locals amplin el seu àmbit d'activitat. Ni bé ni malament, simplement que això és el que està succeint. Per tant, mentre els petits volen que algú gestioni el servei, els grans volen tenir més mercat. Clar, això és el que veuen també, que hi ha una vocació de mercat, i si hi ha una vocació de mercat, doncs no pot ser una cooperació horitzontal. Vale. Els efectes del poder escolar la normativa de contractació pública, des d'un punt de vista de la directiva i de la suspensió del Tribunal de Justícia. A més, el que diu el TCJ és que, des d'un punt de vista ja de la legislació del règim local, el consorci en si mateix tampoc no és una forma vàlida en aquest cas, perquè els fins d'interès comú, a més de ser un element necessari, aquesta missió de servei públic comú per la cooperació horitzontal, també ho és per la pròpia existència d'un consorci. Un consorci no pot ser per entitats que busquen fins diferents. I això conclou que hi ha uns que tenen una finalitat d'interès públic, de servei públic, que és de la gestió dels seus serveis, uns altres que és una vocació de mercat. Per tant, no, aquest consorci tampoc funcionaria. No funciona des del punt de vista de la legislació de règim local pels consorcis, però el que ara és rellevant és que no funciona com a institució per escolar la normativa de contractació pública. En definitiva, el que diu el TCJ és que Aigües de Vilafranca no pot estar gestionant un servei públic i tenint uns ingressos per gestionar un servei públic en aquest municipi de Collbató sense haver fet una licitació pública. En un context que no és una cooperació vàlida perquè el que estan fent és que no tots estan contribuint a una missió d'interès públic comú que tots tinguessin. No? Si la senyora fos diferent, que tots els municipis, els grans i els petits, tots gestionen els seus serveis amb JAXA i tots posen els seus mitjans i tots s'arremanguen i fan això, podria ser un escenari diferent. Però aquest escenari no era el que considera el TCJ. Llavors, aquesta és la conclusió que arriba sobre si hi ha o no hi ha una cooperació horitzontal, que és el que ara aquí és rellevant. No? Doncs diu, no és una relació de cooperació, sinó que són relacions recíproques entre dos blocs de membres, els grans i els petits, que busquen coses diferents i que uns doncs, faran, al final, a través d'aquest sistema, el que va que uns fan una activitat i obtenen un ingrés, i els altres aconsegueixen que un servei seu sigui gestionat a canvi doncs, de pagar un preu, en aquest cas que els usuaris paguin la tarifa corresponent. I bé, jo crec que tot és el que
el que ja hem comentat, no? Però sobretot que es veia que aquest sistema de JAXA era, hi havia una vocació de mercat. I que si hi ha una vocació de mercat, això de TaxClaw, que pugui haver una cooperació horitzontal, que és com a institució que permeti excloure l'aplicació de les normes de contractació pública. El tercer cas, i aquest ja molt ràpidament, és un dictamen de la Comissió Jurídica Assessora de... Mira, el temps que no em passi massa, ja aniré molt ràpid ara. Un dictamen de la Comissió Jurídica Assessora, també de l'any 2020, que és un cas que és la revisió d'ofici per part de l'Ajuntament de Calaf d'un contracte programa amb l'Ajuntament de Manresa i Aigües de Manresa. L'Ajuntament de Calaf va fer un conveni amb l'Ajuntament de Manresa perquè Aigües de Manresa, la societat que té l'Ajuntament de Manresa per gestionar el seu servei públic, gestionés el servei de Calaf. En un moment donat, l'Ajuntament de Calaf no està conforme en seguir amb aquest conveni, amb aquest contracte programa i revisió d'ofici. I la Comissió Jurídica Assessora dictamina favorablement. Considera dues coses. En primer lloc, no hi ha una cooperació vertical, mitjà propi. Aigües de Manresa no és un mitjà propi de l'Ajuntament de Calaf, no té participació accionarial, no té participació accionarial en Aigües de Manresa, no accessa cap tipus de control, etc. Vull dir, això, aquests requisits ja ben coneguts i, per tant, no és un cas de mitjà propi. I quan la cooperació horitzontal diu, clar, una mica el mateix que havia abans, però hi ha un interès comú entre l'Ajuntament de Calaf, Aigües de Manresa i l'Ajuntament de Manresa. L'Ajuntament de Calaf vol que algú li gestioni el seu servei públic, en canvi, Aigües de Manresa vol ampliar la seva activitat i l'Ajuntament de Manresa, doncs, una mica el mateix, no? I aquesta absència d'un servei comú, de que siguin tots que estiguin posant en comú els seus serveis per gestionar-los, és el que fa que no hi hagi aquesta cooperació horitzontal i que, per tant, no es pugui explorar la normativa de la contractació pública. A més, la Comissió Jurídica Assessora fa una anàlisi de les causes del contracte programa, jo que això és un contacte pur i dur, això no és una cooperació, és la conclusió a la que arriba. Per tant, en tot cas, el que fa l'absència d'aquest requisit de l'emissió de servei públic comú fa que no sigui una cooperació horitzontal i que, per tant, no es pogués adjudicar directament, sinó que s'hagués de fer una licitació pública, el que, segons la Comissió Jurídica Assessora, fa que hi hagi un vici anul·litat de ple dret per a omissió total i absoluta al procediment legalment establert. En tot cas, és això, és a dir, que de nou trobem el mateix. No hi ha una emissió de servei públic comuna, que és el que considera la Comissió Jurídica Assessora en aquest cas. Ara ja, doncs, passant molt ràpidament a la transferència de competències i cooperació vertical i obrim el col·loqui, no? Transferència de competències és una altra institució. Aquesta no està encara recollida a la normativa de contractació pública ni europea ni nacional, però sí per la jurisprudència, que és, bàsicament, acords de poders adjudicadors de transferir les seves competències, no? Això és un tema que molt intuïtivament es veu, és un tema d'organització administrativa. Doncs una competència que té un determinat poder adjudicador es transfereix a un altre poder adjudicador que l'exercirà aquest. Això no és un contracte pròpiament dit de prestacions recíproques, és a dir, i un error i tal, és que ens organitzem d'una manera diferent. Qui tenia una competència, doncs la tindrà l'altra, no? I això, el Tribunal de Justícia, doncs, ho subjecta a una sèrie de requisits, no? Aquesta sentència Raimon Dizú del 2016, doncs, defineix aquests requisits. Si en algun moment això acaba sent regulat pròpiament, doncs ja veurem si ha regulat més requisits o menys o com és, però en aquests moments la jurisprudència ho diu. Primer, la transferència de competència ha de tenir caràcter global. És a dir, aquella competència que tenia aquí poder adjudicador ja no la té, perquè la tindrà el destinatari de la transferència. Ha de ser global. És a dir, no serveix que el cedent de la competència es quedi a unes facultats o pas de la competència. Ha de ser una transferència global. Després, qui rep la competència ha de tenir plena autonomia funcional. És a dir, és el que ha de decidir tot el que hagi de ser sobre aquesta competència. És a dir, el cedent renuncia a la seva competència a favor del cessionari. I aquest tindrà plena autonomia per prendre les decisions que siguin, sense que el cedent tingui vetos o tingui mecanismes de control. Això, des del punt de vista de la Unió Europea, és el requisit. I el tercer element, que també és lògic, és que el cedent posa a disposició tots els mecanismes de finançament d'aquella competència. En el context que estem parlant de serveis públics, doncs del servei públic. O sigui, no ha de ser que, a més, el cedent es guarda els quartos i després ja veurà com financia com una mesura de control. O sigui, perquè sigui una transferència de competències com una institució exclosa de la normativa de contractació pública, el que hem de fer és una sessió total, global, a fora del cessionari, que té tots els mitjans, totes les facultats, recursos econòmics i absoluta plena autonomia funcional. Si es donen aquests requisits sobre transferència de competències, no es considera un contracte i no serà aplicable la normativa de contractació pública. És a dir, per fer aquesta transferència de competències no s'ha de fer una licitació pública. Ara bé, a contrario sensu, si no es donen aquests requisits, sí que llavors serà aplicable la normativa de contractació pública perquè això serà un contracte. Aquí això s'ha de contrastar amb la legislació nacional. Aquest és un tema, doncs, que hi ha diversos autors que opinen sobre això i jo a dia d'avui encara no conec que s'hagi acabat de resoldre en alguna sentència, suposo que acaben arribant sentències i ho veurem, no? La qüestió és, perquè clar, aquest tema de la transferència de competències s'aplica a molts temes, no? Però si ara ens entrem en els serveis locals, no? Que és el que és l'objecte d'aquesta ponència, clar, la pregunta és, una entitat local, un municipi que té competències sobre un servei local, pot transferir la seva competència a un altre poder adjudicador? No? És a dir, aquesta és la pregunta que ens hem de fer, no? Però és clar, potser hem de tornar a
aspectes bàsics, no? És a dir, l'article 8 de la llei 40-2015 doncs, diu que la competència és irrenunciable. És renunciable, tret dels casos de vocació i delegació, que s'efectuï de conformitat amb el que diu la pròpia llei 40-2015 o la legislació que reguli aquella competència. No? Però bueno, el primer tema és que la Unió Europea preveu un mecanisme d'exclusió de l'aplicació de la normativa de contractació pública en cas de transferència de competències quan es compleixi aquest requisit, però bueno, això és a nivell europeu. Després hem d'anar a nivell espanyol, que és on estem nosaltres, veure quines transferències de competències són possibles o no són possibles. No? Clar, quan mirem els temes dels serveis, doncs sí que veiem que efectivament la legislació de règim local, la bàsica i la catalana, doncs reconeix competències a municipis sobre els serveis i en alguns serveis concretament doncs, són serveis de prestació obligatòria per part dels municipis. La qüestió és, si seguim el que diu l'article 8 de la llei 40-2015, és delegable la competència sobre aquests serveis? En un context de dir, perquè si una transferència de competències europea, a nivell espanyol es pot delegar el que es pugui delegar en els temes que es pugui delegar. La qüestió és, haurà de requerir, perquè es pugui fer una transferència de competències d'un servei local, els efectes que estem veient són de complir els dos paràmetres. Que sigui una transferència de competències europea, que sigui global, total, absoluta, amb autonomia funcional, que es transmetin totes les facultats, tots els recursos econòmics, etc. Això serà perquè sigui el xec europeu. Això és una transferència de competències europees, no és un contracte subjecte a la normativa de contractació pública. Perfecte. El segon tema és, aquest tipus de transferència com la exigeix la Unió Europea es pot fer a Espanya? I jo crec que aquest és el tema que és debatible en aquests moments. No? Està clar que aquests serveis municipals són competències dels municipis. La qüestió és, pot un municipi delegar en un altre ens la seva competència sobre el seu servei local? Clar, segons l'article 8.1, la competència és renunciable només quan la llei ho prevegi. Si anem a la legislació de règim local, no es contempla que un municipi amb caràcter general pugui delegar lliurement a qualsevol entitat les seves competències sobre els serveis. Sí que hi ha previsions que l'Estat i les comunitats autònomes puguin delegar competències als ens locals. Això sí que es preveu. També que entitats supramunicipals puguin delegar competències a entitats territorials d'àmbit inferior. També, per exemple, en el cas de Catalunya, doncs que les comarques i en serveis públics es puguin comarcalitzar o les províncies puguin provincialitzar serveis. És a dir, sí que del municipi a la província, del municipi a la comarca, això sí que està regulat. La qüestió és, un municipi pot delegar en un altre municipi? Pot transferir, no sé, com veiem el cas de Calaf i Manresa, podria l'Ajuntament de Calaf transferir la seva competència sobre el seu servei, un servei públic seu, a l'Ajuntament de Manresa, entre ells, o a un consorci o a una mancomunitat? Aquesta és la pregunta. És a dir, una cosa és que hi hagi aquests instruments, consorcis, mancomunitats, etc., que puguin funcionar per gestionar serveis públics, però podem transferir la competència íntegra plena de l'Ajuntament a un consorci, a una mancomunitat, a un altre ens local? Veient els problemes potser que veiem en les sentències anteriors. No? És un tema doncs, que s'haurà de veure, però jo crec que tenim un tema. S'haurà de complir que la transferència de competències compleix amb el que diu la Unió Europea, que sigui total, global, absolut, etc. I, d'altra banda, que hi hagi una base jurídica per poder fer aquesta delegació íntegra, total i absoluta d'una competència sobre un servei que la llei l'atribueix a una entitat local. I aquest és un tema que pot ser un problema. Per tant, que s'han de tenir en compte els dos plans. I, ja, finalment, molt ràpidament per acabar amb la cooperació vertical, el tema dels mitjans propis. No entrarem a repassar tots els requisits dels mitjans propis, jo crec que és molt sabut, però bueno, també podem comentar-ho en el col·loqui. Agafant aquesta sentència del Conjac Jaxa que veiem abans, també té alguns coneixements interessants en matèria de mitjans propis. No? En aquest cas, doncs, bé, un motiu que diu és que bueno, no hi havia cooperació horitzontal, també analitza no hi ha cooperació vertical. En primer lloc, els ajuntaments petits no tenien participació accionarial en Jaxa, que era l'instrument de gestió. Per tant, aquest era un motiu pel qual Jaxa no seria mitjà propi de l'Ajuntament de Collbató en aquell cas ni dels altres ajuntaments petits, no? De menor dimensió. Aquest és el primer tema. Després, el segon tema que diu el TCJ és que Jaxa no tenia mitjans per desenvolupar per si mateix aquells encàrrecs. Per tant, i aquesta és una fórmula que hi ha molts casos i molts exemples, segur que tots coneixem molts, no? Doncs alguns mitjans propis que són a vegades una mica holdings, no? Que són quasi repartidors d'encàrrecs, no? Repar l'encàrrec i a la seva vegada el transfereix a un altre mitjà propi o a algun altre, no? Doncs el Tribunal Superior de Justícia diu que per ser un mitjà propi rebre encàrrecs no ha de tenir mitjans, personal, mitjans, etc. per poder desenvolupar el mitjà propi. I que ja es considera que Jackson no és mitjà propi perquè no podia fer-ho per si mateix, per tant no podia rebre aquest encàrrec com a mitjà propi, un encàrrec directe sense licitació pública. Després que Jaxa, veient els contactes que hi havia, tenia un benefici industrial. També diu que un mitjà propi no pot tenir benefici industrial. Això, a més, addicionalment hi havia el tema de la vocació de mercat. Però, bueno, que són alguns requisits no?, que especifica aquí la sentència i que s'haurà doncs, de tenir en compte des del punt de vista doncs, dels mitjans propis. No? I també ja per acabar doncs, hi ha el tema de la gestió
Vaja, aquí veig que tinc un error tipogràfic, disculpeu. És a dir, que hi ha un debat que també s'ha produït molt, que és dir, bueno, si els requisits dels mitjans propis s'apliquen a les formes de gestió directa de serveis públics locals. No? Jo he tingut converses amb diversos companys, amb tots amb arguments molt interessants, no? amb la literalitat de la llei de comptes de la gestió pública actual, hi ha una tesi que diu que els mitjans propis, quan ells s'han creat per gestionar un servei públic, fer una gestió directa d'un servei públic local, no els aplica aquest requisit dels mitjans propis. Els temes del control anàleg, els temes que la reactivitat essencialment es faci amb el poder judicial que controla, etc etc. No? I aquí, a la sentència del TCJ, doncs, es decanta clarament per dir que un ens instrumental per gestionar un servei públic en una gestió directa, doncs haurà de complir també els requisits dels mitjans propis. No? Són només uns... He portat alguna cosa més, però jo crec que pel temps que estem, jo, si us sembla bé, doncs crec que tenim encara com 35 minuts i podem donar lloc al bloc. Moltes gràcies per la vostra atenció. Vale. He de compartir la pantalla i... Sí, i si et sento una mica, et sento una mica tallat. Perdona? Sí, perdona, que et sentia una mica tallat i no t'he sentit bé el que has dit. Disculpa. Sí, no, t'agraïa la ponència i que has tocat els punts conflictius amb tot el tema de la cooperació horitzontal i vertical. Uh-huh. Veig que hi ha preguntes, si vols te les anem... Les vaig aquí en el xat. Diu, la conformitat amb la ponència no es podria considerar com a mitjà propi d'una societat mercantil 100% capital públic. Una diputació té el 51% de les participacions socials i la resta està distribuït per altres ajuntaments, consells comarcals. L'Ajuntament està plantejant de comprar participacions i fer un encàrrec a aquesta societat com si fos un mitjà propi. Els estatuts de la societat han establert que les entitats minoritàries poden exercir un control anàleg sobre la societat municipal. Respecte a aquest tema, va recaure una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en relació a la prestació del servei de residències municipals de l'Ajuntament d'Esparreguera amb la mercantil Suma, que és una empresa municipal de la Diputació de Girona. Sí. Bueno, agraeixo molt la pregunta, perquè l'última diapositiva tenia un tema del control conjunt, però em semblava, jo deixava pel col·loqui perquè aquest tema genera molta discussió. No? És a dir, aquí es troba el tema és el tema de la cooperació vertical, que són els mitjans propis de control conjunt de diversos poders adjudicadors, que n'hi ha molts exemples. No? I això genera no pocs problemes. És a dir, quan hi ha un mitjà propi d'un únic ens, pot ser més fàcil veure si es dona el requisit de control anàleg, no? O sigui, que hi ha realment el control. Normalment, si tens un ajuntament que té el 100% de les accions d'una determinada societat anònima, segons el Tribunal de Justícia, això no vol dir que automàticament sigui un mitjà propi que es doni el control anàleg, perquè també diu, home, si el Consell d'Administració pot volar molt sol i tal, doncs potser podria no ser-ho, no? Però, bueno, jo podria dir que el 99,9% dels casos segur que serà un mitjà propi, és a dir, que tenir la totalitat del capital públic d'una societat anònima doncs et permet nomenar tots els membres del Consell d'Administració, et permet tenir un control doncs, molt fort sobre aquesta societat, doncs fer-li encàrrec i que les hagi d'acceptar, etcètera, etcètera, no? Jo crec que quan és un control d'un únic ens és més fàcil. Quan és un control conjunt, en aquí hi ha molts casos. Hi ha aquest d'Esparreguera i hi ha d'altres que són interessants. No? Que és dir, jo crec que hi ha diverses tipologies. Hi ha una que jo crec que és la que genera més problema, que és què succeeix quan hi ha un mitjà propi que tradicionalment ha estat d'un únic ens, per exemple, d'un ens local, i que de cop i volta es van afegint més ens locals perquè sigui un ens que històricament havia estat de control d'un, es vagi obrint la porta perquè ho sigui de més, no? I aquest lloc és el que genera més problemes. Després hi ha el cas de Traxa, que també podem comentar, encara que no és un tema d'ens locals, però què succeeix? Que clar, perquè sigui un mitjà propi de control conjunt, tots els ens que en teoria controlen han d'exercir aquest control. No vol dir que tots tinguin exactament el mateix control a la mateixa intensitat, però tots han de tenir aquest control conjunt, que vol dir que tots ells han d'influir de manera determinada en les decisions estratègiques del mitjà propi. Que tots ells poden fer encàrrecs al mitjà propi que siguin d'acceptació obligatòria. Que tots ells tinguin representació en els òrgans de decisió d'aquell mitjà propi. No vol dir que la decisió sigui, que la representació sigui individual. També hi ha casos que dius, bueno, hi ha un membre del Consell d'Administració que representa diversos ens locals que també el controlen. És a dir, és un tema que, primer, s'ha de mirar cas per cas, perquè els estatuts de cada mitjà propi poden variar, poden haver-hi pactes d'accionistes, poden haver-hi diversos elements per veure si hi ha aquest control conjunt o no hi ha control conjunt. Però el tema és, un supòsit com el que es planteja,
per hipòtesis, podria ser un mitjà propi de control conjunt, sempre i quan no sigui el que pot semblar, que és, home, si tens la Diputació que té un 51% de les participacions socials, i no conec el cas, no? Però potser és d'aquells casos que ve històricament que era un mitjà propi de la Diputació i ara estem intentant que altres ens locals es vagin afegint per poder fer encàrrecs. La qüestió serà un tema, com dèiem abans, és genuí o no és genuí? És un mitjà propi de control conjunt de totes aquestes entitats que tots ells controlen, tots ells tenen una influència determinant? O realment és un mitjà propi en el qual hi ha un que és el que mana i els altres hem fet una aparença perquè sembla que també tenen participació en això? I això és un cas que s'ha de veure cas per cas, doncs s'ha d'analitzar bé, no? I jo he fet diversos informes en casos amb conclusions divergents, no? Però un ha de mirar bé els estatuts, un ha de mirar bé les dinàmiques dels òrgans d'administració, un ha de mirar bé si hi ha pactes d'accionistes, un ha de mirar quin tipus de relacions s'estableixen d'aquell mitjà propi i el que li fa l'encàrrec, no? A vegades, com aquell cas que veiem al TSJ, dius, bueno, és que et mires les causes del contracte i sembla que el que mana és el mitjà propi sobre l'Ajuntament que li ha fet l'encàrrec. Llavors dius, home, en aquest cas, per exemple, era un tema de que és que el que aprova la tarifa era el mitjà propi. Dius, home, però com que serà que aprova la tarifa el mitjà propi? O sigui, qui controla qui? No? Doncs aquest tema és això que a vegades està molt en el detall, no? Però dir, jo un supòsit com aquest, jo no li veig un problema que diguis no serà un mitjà propi. És a dir, perfectament una estructura en el que tinguis un ens local que tingui una participació majoritària i els altres tinguin participacions minoritàries, pot perfectament ser un ens de control conjunt. Ara, sempre quan el control sigui real, existeixi, no? I això s'ha de veure cas per cas. No sé si responc la pregunta, però aquesta seria la meva reflexió. L'altre tema en aquest cas de suma i amb alguns altres és el tema de la territorialitat. És a dir, quan un ens local creem un ens instrumental, societat pública, un EPE, el que sigui, entenc que les competències són per l'àmbit territorial nostre. En aquest cas d'aquest de suma, hi ha una extralimitació, perquè doncs, sí que això originàriament és una societat municipal de la Diputació de Girona, però després s'extén via venda d'accions a la resta de Catalunya. Això és possible i també amb una ciutat municipal doncs, també podem fer el mateix. Tinc una ciutat municipal d'aigües, li vam una acció al costat i llavors es puc extendre cap allà o tinc que anar a la licitació? Clar, en la sentència que comentàvem això del Conjac Jaxa, això es tracta, no?, del tema de l'àmbit territorial, i això és important, perquè sobretot el de l'àmbit territorial vinculat a la vocació de mercat. O sigui, jo crec que en primer lloc, és, quan tenim una societat mercantil, la societat mercantil és un instrument que és molt útil i és molt exitós. Però un ha de tenir en compte que la societat mercantil té unes dinàmiques pròpies, que a vegades agafen vida pròpia perquè, doncs, tenen un ànim de lucre que és la seva essència. Després, potser no el tindrà el cas concret d'un mitjà propi, però és el que té i és normal. Doncs, tindrà un consell d'administració, tindrà uns gerents que voldran doncs, que aquest instrument sigui el més exitós possible. Això succeeix habitualment. Clar, jo crec que en aquests casos, aquests mitjans propis de control conjunt han de tenir una certa coherència, no? En el cas, per exemple, del cas que comentàvem, què succeïa? Tu tenies un consorci que és de municipis de tota Catalunya. Però tu veus, hi havia Manresa, Mataró, Vilafranca, el Prat de Llobregat, però hi havia ajuntaments com de Tremp. És a dir, tu tenies municipis a les quatre cantonades de Catalunya, entre els grans i els petits. Dius, però això realment que s'han posat d'acord uns per cooperar, vull dir, en el cas que veiem d'Hamburg, no? Doncs Hamburg i Gislankreis eren doncs, de la zona d'Hamburg, que tots junts, en un àmbit territorial, doncs exercien les seves competències perquè estaven a tocar un dels altres. No? Això què és? És un tema a l'àmbit territorial i el que deia el TSJ en aquestes sentències és el que potser t'està denotant, el problema que t'està denotant en el tema de l'àmbit territorial és que no és un tema de buscar uns socis amb els que cooperar per aconseguir uns fins d'interès públic i una missió de servei públic comú. El que estem buscant és ampliar l'àmbit territorial d'un instrument que és una societat anònima perquè tingui més activitat, més àmbit territorial. Si el que estem buscant és que el nostre mitjà propi creixi i tingui més activitat i aquesta és la finalitat que busquem, això és vocació de mercat. I si és vocació de mercat, ni serà cooperació horitzontal ni serà mitjà propi, serà una altra cosa. I això també és un risc perquè també, per exemple, no? Doncs, és un cas com un ajuntament que té la seva societat doncs, que és exitosa i que és el seu mitjà propi que funciona molt bé. Llavors decideixes, bueno, és que vull que aquesta societat meva ampliar el seu àmbit territorial, perquè és bona que sigui bona pels altres, no? Has d'anar en compte, perquè potser inicialment era un mitjà propi teu i l'obrir el ventall i buscar fórmules de control conjunt, doncs és que al final no acaba sent mitjà propi de ningú i acaba sent una entitat de mercat. I en algun moment algú podrà dir, mira, això sí, fa 5 anys gestionava el servei d'aigua, de residus, el que sigui, del teu municipi, perfecte, però ara que tu has intentat ampliar tant el teu ventall, el teu control s'ha diluït, l'activitat ja no la fa per tu, ningú acaba controlant i aquest bitxo té vida pròpia. Si té vida pròpia no el controla ningú perquè té vocació de mercat.
Llavors, ni és mitjà propi dels altres ni és mitjà propi teu. Aquest també és un risc que una de tenir en compte. No? Quan fa aquestes evolucions dels mitjans propis, l'extrem és que acabessin de ser mitjà propi del que ho era inicialment. I és un risc que jo crec que és un risc molt real. Si vols, et vaig... Hi ha més preguntes. Sí, perfecte. Aquesta, bueno, la cooperació horitzontal és per a prestacions creuades entre les dues administracions o podria formular-se només una part presta servei a l'altra? O sigui, per començar per la segona, si una part, si una cooperació en la qual una part presta servei a l'altra i és només això, això no és una cooperació horitzontal. És a dir, totes les parts han de fer alguna cosa. Això no vol dir que moltes vegades normal serà que siguin prestacions creuades. Però pot ser que no siguin prestacions creuades, que un faci més i un faci alguna prestació accessòria, però tots han de fer alguna cosa, tots han de contribuir a això. El que s'ha de dir és que la participació, cada poder adjudicador que coopera aporta alguna cosa que és important o és necessària per a aquesta cooperació. Si algú és només un destinatari de la prestació de serveis, això no serà una cooperació horitzontal. Una altra. Un ajuntament pot encomanar el servei d'aigua a un consell comarcal i aquest prestar-lo amb la seva entitat empresarial local? Bé, en aquí, vull dir, si estem parlant aquí a l'àmbit de Catalunya, el ROAS regula la comarcalització dels serveis. No? Jo crec que hem de veure, o sigui, l'enunciat és, la resposta seria sí. Ara sí, si es fa pels procediments legalment establerts. No? Jo crec que en aquest cas, clar, hi ha poden haver diverses alternatives. O sigui, una primera alternativa, quina és? Doncs fer, jo crec que si un procediment que ja està vist, el ROAS a regular la comarcalització dels serveis, que hi ha un determinat servei, en aquest cas doncs, de l'aigua, que és un servei de gestió local i que, per tant, l'assumeixi la comarca a través del procediment regulat en el ROAS. Una vegada aquest servei és comarcal, doncs la comarca, el Consell Comarcal, podrà, si té un mitjà propi, en aquest cas una EPEL, doncs li podrà fer l'encomanant a l'EPEL, sempre quan aquesta EPEL, doncs, efectivament, sigui mitjà propi del Consell Comarcal. És sempre que cada pas doncs, ha d'anar complint els requisits, no? És d'aquesta forma. Ara, si un ajuntament té un Consell Comarcal i simplement el que passa és que aquest ajuntament manté la competència i li demana, i al final és, li demana al Consell Comarcal que l'EPEL li presti el servei, doncs probablement això no funcionaria, a la mesura perquè es dius l'EPEL serà mitjà propi del municipi? En principi no ho serà. Vull, no ho sé, hauríem de veure el cas concret, però en principi no ho serà. L'altra qüestió seria, això és una cooperació horitzontal vàlida? Bueno, haurem de veure, però què aporta cada part? És a dir, bueno, l'EPEL prestarà el servei, però això s'assemblaria molt al cas que havíem de l'Ajuntament de Calaf i l'Ajuntament de Manresa. No? O sigui, on poses el Consell Comarcal, poses l'Ajuntament de Manresa i on poses l'EPEL, poses Aigües de Manresa. Això la Comissió Jurídica assessora ja que això no és una cooperació perquè no tots no hi havia una missió de servei públic comú. No? Jo crec que aquí s'hauria doncs, de veure el cas concret. Jo, si és a través d'una comarcalització del servei que, per tant, el Consell Comarcal assumeixi aquest servei i després té un mitjà propi el gestioni amb una gestió directa fent els procediments doncs, de comarcalització i el procediment de gestió directa. I si es compleixen els requisits, doncs podrà ser. Però, bueno, si és una encomana directa de l'Ajuntament a l'EPEL o el Consell Comarcal per l'EPEL, a mi em sembla que és un cas llavors molt semblant al de Calaf. Un altre, es podria plantejar una cooperació horitzontal per una sessió d'esport d'una administració a una altra? O... Bueno, sí, cooperació horitzontal i conveni poden ser sinònims, és a dir, moltes vegades les cooperacions horitzontals, vull dir, la cooperació horitzontal és la institució per explorar la normativa de contratació pública. L'instrument serà el conveni o un consorci o una mancomunitat, és això, no? És a dir, cooperació horitzontal és la institució que farà que no m'hagi d'aplicar la normativa de contratació pública, l'instrument poden ser diversos, entre ells el conveni, no? Llavors, per una sessió d'espais, doncs jo crec que perfectament, no? Ara, com tot, si estem parlant de sessió d'espais, la missió em sembla més que no és tant un contracte polític, sinó que seria més assimilable a un negoci patrimonial. No? I llavors hauríem de veure, jo el que faria és com s'accedeix espais d'una administració pública a una altra. Jo crec que sí que hi ha la possibilitat de fer una sessió d'espais gratuïts en virtut de la normativa patrimonial. No crec que calgués anar a una cooperació horitzontal. Una altra cosa, si fos una sessió d'espais relacionada o vinculada amb la gestió d'un servei públic comú d'aquestes administracions. Si hi ha administracions públiques que gestionen que tenen una missió de servei públic comú i que cadascuna ha d'aportar alguna cosa i un el que fa és aportar la sessió d'espais, doncs sí, podria ser una aportació que fa un dels poders adjudicadors que fan aquesta cooperació horitzontal. No? Ara, si és un negoci jurídic que l'objecte simplement és la sessió d'espais, jo crec que m'allunyaria la cooperació horitzontal i aniria més a la normativa patrimonial perquè que seria l'instrument més precís, em sembla. Aquí n'hi ha una que és semblant a la sentència aquesta dels serveis d'Alemanya. Diu, un Consell Comarcal gestiona per delegació dels municipis de la comarca el servei de recollida de residus i s'ha plantejat conveni amb un altre Consell Comarcal pel tractament d'una part dels residus recollits, fracció orgànica.
Aquest Consell Comarcal que realitzaria el tractament és propietària d'una planta de tractament que gestiona una empresa que té contractada. Podries comentar aquest model si s'ajusta al marc legal que has explicat? Bé, és a dir, a mi així d'entrada, cooperació horitzontal, no? Primer, és una cooperació quadra de requisits, no? És només entre poders adjudicadors? Doncs aquest, jo crec que potser aquí és on trobaríem el principal problema, no? Que és el paper d'aquesta empresa, no? Aquesta empresa que gestiona. És a dir, només estem cooperant els poders adjudicadors, és a dir, els dos consells comarcals i els municipis que han delegat les competències, o també està cooperant l'empresa privada? Si cooperem també l'empresa privada, no serà una cooperació horitzontal. En segon lloc, no està cooperant, però al final és la que es beneficia de tot això. El cas IC Colònia, que he comentat breument, no era un tema de residus, però era semblant, que és dir, clar, aquí cooperaven realment poders adjudicadors, hi havia missió d'interès públic comú, hi havia un objectiu d'interès públic, no hi havia dubte, però el que passa és que a través d'aquesta cooperació es feia ric un tercer que era un privat. Aquest era el problema que ens trobàvem, no? I llavors, clar, això s'haurà de veure, però jo crec que el que s'hauria de veure, vull dir, sense conèixer el que és el saber molt llegit, no puc donar una opinió de si sí o no, no? És a dir, jo a mi d'entrada, jo què diria, podria ser una cooperació horitzontal que no calés una licitació pública, sempre i quan el que puguem demostrar és, un, que aquest privat no obté cap benefici per això. Aquesta seria la primera, que això s'hauria de veure segons el cas concret i les circumstàncies. Que això realment respon a una missió de servei públic comú. És a dir, és que hi ha una missió dels dos consells comarcals i dels municipis de gestionar aquest servei de tractament de residus, no? Que jo crec que això s'hauria de donar. Però també, a més, que tots ells s'arremanguen per treballar. És a dir, que no és només que un consell comarcal li demana a l'altre que li faci alguna cosa a canvi d'un preu. Si fos que el Consell Comarcal primer li demana que faci la gestió de residus a canvi d'un preu, per exemple, tampoc seria una cooperació horitzontal. L'objectiu d'interès públic comú, doncs, hauríem de veure com es defineix, no? Jo suposo que seria, doncs, per establir un sistema que permeti gestionar més eficientment, millor ambientalment, econòmicament, aquests serveis públics. I l'activitat de mercat marginal, suposo que s'hauria de comprovar, però m'imagino que es deu complir, no? Per tant, jo les febleses que veig en aquí, vull dir, jo diria d'entrada sí, però hauríem de verificar que aquesta empresa privada no s'està obtenint un avantatge per a aquesta cooperació i en quant al primer requisit i en quant al segon, que realment tots els membres de la cooperació s'estan arremangant, estan fent una contribució a la cooperació, que no es limita una pasta un servei a l'altre a canvi d'un preu. Un altre, bé, aquest organisme autònom d'un ajuntament pot licitar i gestionar els serveis públics d'enllumenat, manteniment, ciutat, jardí i pavimentació, pràcticament externalitzar-ho tot, aquesta crec que sí. No, però... O sigui, jo diria, a la pràctica això succeeix molt habitualment i no ha estat, no hi ha una, al igual que a vegades hi ha pràctiques administratives que es produeix com una causa general contra aquesta pràctica administrativa, llavors comencen a caure per totes bandes, jo no he vist que hi hagi una causa general contra això. Però sí que veig, per exemple, la sentència que comentàvem, que és el que, que hi ha societats de grans municipis que són societats realment holdings, que són qualificades de mitjans propis, són mitjans propis que a la seva vegada participen altres mitjans propis i tens un sistema doncs, de cascada entre mitjans propis o de central de compres, no? Que tens un mitjà propi que és una central de compres que el que fa és que licita. Jo crec que aquest organisme autònom, jo crec que tant en municipis de Catalunya com a la ciutat de Catalunya en té diversos d'aquests, que simplement doncs, a vegades per mecanismes de fugir del dret administratiu o d'agilitat o d'organització, que tu tens un instrumental considerat mitjà propi al qual se li fa un encàrrec i a l'encàrrec és licitar. Això succeeix habitualment, jo no ho he criticat, ara sí que veig, seguint aquella sentència, és si realment un mitjà propi rep un encàrrec i no té mitjans per fer-ho perquè ho externalitza, jo sí que crec que seguint aquella sentència, si algú impugnés això o ho critiqués, doncs tindria un argument per dir que aquell organisme autònom no és un mitjà propi. Ara bé, això no està passant i des d'un punt de vista pràctic que és quan es poden impugnacions, moltes vegades és perquè són a les empreses del mercat que ho impugnen, perquè al final no surten aquests encàrrecs al mercat. Mentre si un sistema que acaba licitant, doncs no hi ha un perjudici pel mercat, no hi ha un perjudici per la concurrència. No? Per tant, dius, bueno, potser és un mitjà propi que estem organitzant-nos d'una manera, però jo veig difícil que algú vingui a criticar-ho. No? Potser en puritat, si seguim les sentències de CJ, no seria correcte, però la pràctica veig poc probable que sigui impugnat, criticat, etc. No? Però és una opinió això ja més personal que una altra cosa. Aquí hi ha un altre tema que jo crec que és de central de compres, però l'Ajuntament de Reus signa convenis de cooperació horitzontal amb certs organismes autònoms municipals i amb certes societats mercantils de capital íntegrament municipal, no ho indica, però suposo que deu ser del mateix Ajuntament de Reus, i en virtut dels quals l'Ajuntament lidera tot el procediment de contractació de serveis de neteja, vigilància, etc.,
agregant necessitats. I un cop feta l'adjudicació per part de l'Ajuntament, cada ens signa el seu contracte amb l'empresa adjudicatària. Estem utilitzant la via correcta? És una pregunta que té, m'adoro a llegir amb calma, a veure que no em perdi res. És que l'Ajuntament fa de central de compres dels seus ens. Sí, jo no li veig massa problema. Sí, és un tema de central de compres que jo crec que no hi ha problema. Sí, jo crec que sempre i quan al final acabi havent una licitació pública, vull dir, ho veig que és molt com d'autoorganització, no? És a dir, de qui licita, jo crec. És a dir, jo crec que el problema és, a dir, des del punt de vista com de, per exemple, de les autoritats de la competència, no? Jo crec que el problema, o de la Unió Europea, el Tribunal de Justícia, que el que li preocupa és que els encàrrecs quedin dintre del sector públic i no surtin, o formalment es digui que quedin dintre del sector públic quan no és del tot cert perquè no es compleix el requisit d'ocupació horitzontal o del mitjà propi, etc. Si al final això acaba havent una licitació pública que les empreses acaben competint sobre el mercat i hi ha una concurrència i sense discriminació, etc., jo crec que és un tema més de com s'organitza. És a dir, llavors hi ha una fórmula millors o pitjors. Però fins i tot des d'aquest punt de vista, és a dir, però pensem en això, doncs, empreses de vigilància, etc., que dius, no, és que impugna aquesta estructura. Diu, bueno, però quina legitimació tens? En què et perjudica si al final hi ha una licitació on tu et podràs presentar? I clar, aquí el tema serà que algú pot dir, home, és que si fa l'Ajuntament un contracte administratiu, si ho fa un ens instrumental, doncs potser serà un contracte privat. Bueno, aquest jo crec que pot ser un debat tal, però jo des del meu punt de vista no li veig especial problema. Amb la informació aquesta no ho veig. I l'última, ens agradaria fer una col·laboració horitzontal amb l'ICRA, Institut Català de Recerca de l'Aigua. Volem fer una investigació a través d'una planta pilot de regeneració d'aigua. L'IRTA és una fundació que té patrons, la Universitat, l'Agència d'Aigua i la Generalitat de Catalunya. És possible? Bueno, el primer, per fer una cooperació horitzontal han de ser poders adjudicadors. Jo ara l'ICRA no ho crec, però bueno, si dius els patrons són, doncs, veig que són representants d'administracions públiques, doncs serà, entenc que és bastant probable que sigui un poder adjudicador. Jo crec que aquí el tema, com ho diria a mi, això em pot recordar una mica el tema de l'Eche, no? que comentàvem que era aquell tema de diversos administracions territorials que van fer una cooperació horitzontal amb una universitat pública, la de l'Eche, que era per fer estudis sísmics, no? Vull dir que no té absolutament res a veure materialment amb això, però dir, realment en què consisteix aquesta cooperació? Hi ha un objectiu d'interès públic, hi ha una missió de servei públic comú entre tots els que estem cooperant, o realment aquí aquesta fundació, encara que sigui poder adjudicador, està prestant un servei? És a dir, si aquí és que tens diverses, no sé, o sigui, diversos poders adjudicadors que tenen aquest interès, doncs, en aquest tema de la regeneració d'aigües, no? Aquesta investigació. I és que li encarreguem això en aquesta fundació. Llavors, bueno, doncs que potser hi ha altres fundacions que si fes una licitació pública potser podríem venir perquè realment el que està fent és estar prestant un servei, no? O sigui, la conclusió és que s'està prestant un servei i que no es reuneixen els requisits que vèiem, jo crec que algú podria dir, bueno, però què està passant aquí, no? O sigui, és una escalica, el que fa és que farà una prestació a canvi que els altres poders adjudicadors li pagaran un preu per fer això. Un preu, una compensació de costos. Tampoc funcionaria, no? El tema és que ha de ser una cooperació que tots estan fent alguna cosa. L'ICRA hauria de fer alguna cosa i aquests altres poders adjudicadors que volen això, doncs, hauràs d'estar cooperant i aportant coses per fer això, no? Que no sigui només el pagament d'un preu. Per tant, jo crec que en aquest model, de nou, doncs diria, a mi d'entrada, em sembla que sí, vull dir que no li veig cap problema, però s'han de complir requisits, no? És a dir, que tothom estigui contribuint a la cooperació, que no sigui només pagar un preu, aquestes coses. No? A veure, has comentat que un dels requisits de la transferència de competències és la transferència global, segons jurisprudència del TGUE. Això implica que si rep la competència de sancionar els que no compleixen l'ordenança, reglament que reguli el servei i normativa sectorial aplicable, pots comentar que què podem entendre per transferència global? Bé, el primer que hauré de veure és quina és la competència originària, no? És a dir, si estem parlant de la competència d'un servei públic, doncs és, si diguéssim que un municipi fa una transferència de competències de la seva competència sobre el servei, si això fos possible, que jo he posat alguns dubtes que a mi em generen, no? Però si això fos possible, doncs totes les potestats, doncs hi ha la potestat reglamentària, d'aprovar les ordenances corresponents, la potestat tarifària, la potestat de fiscalitzar el servei, la potestat de contractar el servei, de determinar la forma de gestió del servei, directa o indirecta, la potestat, si hi ha sancionadora, la sancionadora, si és la de, hi ha un contracte, doncs la de ser l'òrgan de contractació. O sigui, això, per posar un exemple, no és un exemple de transferència de competències perquè això s'ha fet legislativament, però és a l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha diversos serveis que, segons la legislació de règim local, doncs són competència dels municipis. Però en l'àrea metropolitana per a Barcelona, el legislador crea un ens, una administració local supramunicipal, que és l'àrea metropolitana de Barcelona, que és la que serà titular de la competència. L'Ajuntament de Barcelona no té competències, però cap ni una, sobre el servei d'abastament d'aigua.
o sobre transports, o sobre diverses coses que té, perquè la competència la té l'àrea metropolitana de Barcelona. Quan es parla de transferència de competència estem parlant d'una realitat bastant semblant a això, és a dir, que la competència que té qui la té, i a tot l'abast d'aquesta competència l'exercirà l'administració o el poder adjudicador a qui s'ha transferit la competència. Per tant, si en aquesta competència hi ha la potestat de sancionar, doncs sancionarà el que rep la competència. Si el que cedeix la competència, el que transfereix la competència, es reserva algunes facultats, doncs mira, sí, però el reglament l'aprovaré jo, la tarifa l'aprovaré jo, sancionaré jo, bueno, fiscalitzar jo també puc fiscalitzar. Si un no la transfereix globalment, no serà transferència de competències als efectes de la Unió Europea. Serà una altra cosa, que estarà perfecta, o no, no ho sé. Però el tema és, no serà per dir que això no és un contracte, que això no és un negoci jurídic exclòs de l'aplicació de la normativa de contractació pública. No sé si responc la pregunta bé. Vaig a mirar si hi ha alguna pregunta més que no haguem respost. Disculpa, perquè no soc... A veure... Això ja l'hem vist. Perdoneu, eh? Jo crec que estan contestat totes, si no m'he despistat. Val. I no cal que aixequi la mà. Teniu possibilitat d'aprofitar aquests minuts, que encara estem dintre d'horari, per poder fer alguna pregunta més. És que hi ha una que crec que diguéssim, l'entitat Sumar... i posa l'enllaç, ajuntaments tenen un 1% de les participacions. Entenc que aquest percentatge no pot donar lloc a considerar un mitjà propi i, per tant, si se li vol encarregar la gestió d'un servei, s'ha de licitar. Bé, de nou, és a dir, ser titular d'un 1%, en aquest cas d'una societat mercantil, no denota per si mateix que sigui mitjà propi, però tampoc al contrari. Un 1% és molt poquet, no? Ara bé, si segons els estatuts d'aquella entitat, els pactes d'accionistes, etcètera, amb aquell 1% tu tens representació en el Consell d'Administració, tens una influència determinada en els objectius, tu pots fer encàrrecs en aquesta entitat que te'ls ha d'acceptar i tu és el que posa els termes i no te'ls posa l'entitat. És a dir, realment hi ha aquest control, amb un 1% podria donar-se un cas de ser un mitjà propi de control conjunt. Però no torna, el que torna el control conjunt no és... com de gran és la teva participació accionarial, tot i que, lògicament, més participació, més control podes exercir, sinó des d'un punt de vista material, si realment tens aquest control en el conjunt, si tens aquesta influència determinant en les grans decisions estratègiques, si pots fer, si tens representació en els òrgans d'administració, si pots fer encàrrecs amb els termes que tu dius i el mitjà propi te'ls ha d'acceptar, no te'ls pot renunciar o no te'ls pot negociar. Si tu realment, i això és que un mitjà propi jo crec que és... el que un pot entendre, i jo crec que és el problema que té la societat mercantil, i per una cosa que diré és, un mitjà propi és tu li dones una ordre i l'accepta. No? És una cosa que és com quasi és un tema de jerarquia. És a dir, no, un no negocia amb el seu mitjà propi. Si tu dius que és un mitjà propi però tu has de ser una taula a negociar, i és una mala indicació que potser tu no tens tant de control si has de negociar alguna cosa. No? És a dir, jo crec que aquest és el primer tema. La societat mercantil, i això ja ens anem a la legislació privada, mercantil, la llei de societats de capital, clar, què succeeix? Els administradors d'una societat mercantil tenen un deure de lleialtat en la societat, per sobre dels accionistes i per sobre de qualsevol altra cosa, tenen aquest deure de lleialtat. No? I això és el que fa que a vegades el mitjà propi, la figura del mitjà propi i el registre del mitjà propi, a vegades entren en fricció amb l'instrument de societat mercantil, que potser no succeeix amb altres persones jurídiques. Per quin motiu? Perquè en teoria el mitjà propi el que hauria de ser és que si l'ens que exerceix el control li diu al mitjà propi que es suïcidi o que faci un negoci ruïnós, doncs l'ha d'acceptar perquè és un mitjà propi que està controlat. No? Aquesta és la lògica. Però clar, si jo soc un administrador, que jo estic com un consell d'administració d'una societat mercantil, jo no puc a sabiendes prendre decisions que facin arruïnar la meva societat. Jo no estaré complint amb el meu deure de lleialtat amb la societat perquè l'estic portant a la ruïna. No? És a dir, que, bueno, ja si anem a temes concursals, doncs potser puc tenir responsabilitats personals fins i tot, no? I molt greus. No? Però la qüestió és, crec que el problema que hi ha es pot donar un xoc entre el que és el requisit del mitjà propi amb l'estructura d'una societat mercantil. Perquè si el mitjà propi és un control que un li pot dir salta per la finestra i salta, clar, un administrador d'una societat mercantil ha de ser lleial a la societat mercantil, ha de defensar els interessos d'aquella societat mercantil per sobre dels accionistes que la controlen. I, per tant, doncs s'ha d'oposar. I això és el que en determinats casos es pot donar aquest problema. No dic que sigui habitual. Jo crec que la pràctica funciona i funciona molt raonablement bé i no sona perquè ningú li diu que ningú ha sortit per la finestra ni coses d'aquestes. Però en teoria, si es donés una situació d'aquestes que, clar, l'administrador té responsabilitats personals de ser allà amb la seva societat, no? I dius, si tu reps una trucada de l'accionista i dius has de votar això al Consell d'Administració però no és el que és bo per la companyia, en principi no ho hauries de fer.
t'hauries d'oposar, hauries de salvar el vot, hauries de votar en contra. Però clar, això llavors demostraria que no hi ha aquest control, no? I jo crec que aquest és el problema que en alguns supòsits es podia donar en una societat mercantil. Ara, anant a la pregunta, no? que ja m'anava per els terrors d'Ebeda, és 1%, 1% és molt poc, no és tan important com d'agrés la participació, sinó si hi ha o no hi ha control. I això, això sempre s'ha de veure cas per cas. I fins i tot és que el Tribunal de Justícia, amb algunes sentències que ja són ara una mica antigues, diu això, és que fins i tot el fet de tenir el 100% de les accions, home, és un indici molt poderós que tens el control, però tampoc ho justifica. Hi ha un cas, ara... No era Carbotermo, ara no recordo la sentència, però que recordo perquè m'ha impactat que dius, clar, que si tu tens... Si jo tinc el 100% de les accions, dius, doncs pot no ser-ho, perquè si el Consell d'Administració té les mans molt lliures per fer el que consideri que ha de fer, clar, doncs no tens control, encara que siguis eleccionista del 100%. Per tant, no és tan important la participació, sinó si realment aquell mitjà propi està controlat o no està controlat. No sé si hi ha més preguntes o reflexions. Diria que aquestes preguntes ja les hem contestat, aquestes que queden aquí. Sí, aquestes dues, sí. Les passo a contestades. No sé si algú més vol aprofitar o si prefereix... Aprofitant els últims minuts, si prefereix el millor fer la pregunta de 10, perquè sigui una pregunta més complicada. Si fos així, hauria d'aixecar la mà. Ja sabeu que aquí baix teniu l'opció d'aixecar la mà o raise hand. No sé quin idioma tindreu configurat. Llavors us habilitaríem l'opció de parlar. Sí, José Alberto? Sí. Coneixes la sentència de cooperació vertical de l'Ajuntament de Calafell, que el Tribunal Superior de Justícia ha anul·lat l'encàrrec de gestió que ha fet l'Ajuntament a la seva societat municipal en relació per fer tota la neteja d'edificis municipals, diguéssim, no? Sí, sí. I l'ha anul·lat en base a que, bueno, el tema dels costos, com que s'ha de justificar quan es fa per empresa privada, que quan no licitem ho fem per altres mitjans, doncs considera que no s'ha justificat econòmicament que s'encarregués el mitjà propi en forma de societat municipal i, a més, perquè s'ha tingut en compte l'IVA com a estalvi per l'administració per fer els càlculs i per justificar l'encàrrec quan, no, segons la sentència del Suprem, no s'ha de tindre en compte l'IVA, no? Sí. Que limita molt, doncs, clar, les facultats aquestes d'encàrrecs de gestió vertical amb els nostres ens. Sí, sí. No, jo crec que aquesta sentència és interessant i la problemàtica que veu, no? I això és un debat que jo crec que ve de lluny. O sigui, ara ho posem amb un tema paral·lel, no? Que és dir, la llei 40-2015, que regula els mitjans propis, però que regula els mitjans propis de l'Administració General de l'Estat. I el que diu la llei 40-2015 és quan una administració pública decideix fer un encàrrec un mitjà propi, ha de justificar que això és més eficient que la licitació. Però aquesta és una norma que és per l'Administració General de l'Estat, no és una norma bàsica que aplica a totes les administracions. Llavors hi ha alguna tesi que diu, bueno, que aquesta norma, sí, quan l'Estat vol fer un encàrrec com mitjà propi seu, ha de justificar això, però les altres administracions no ho han de justificar, no? I bueno, això, hi havia posicions en les dues direccions si s'ha de fer o no s'ha de fer, no? Jo crec que aquí, al final, aquesta sentència i en algunes línies, que, és a dir, el fet que un tingui un mitjà propi, que tingui el control, que es donin aquests requisits, no és suficient per si mateix per fer l'encàrrec al mitjà propi. El que un ha de justificar és, doncs, exactament des del punt de vista de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària, és a dir, temes d'eficiència, de sostenibilitat, etc. Un ha de justificar que aquesta és una millor opció per l'interès públic i també des d'un punt de vista econòmic. Llavors, si un va a un mitjà propi, potser doncs, per una opció política o per una opció de no sé, doncs, d'organització administrativa, però al final aquesta opció no s'ha justificat que sigui més eficient, doncs clarament això, aquest encàrrec s'haurà d'anul·lar. Jo, encara que no és un tema de mitjans propis, vull dir, hi ha la sentència del Suprem del cas Alcira Rivera Salut, que és del juliol passat, que és rellevant, en això, no és un tema d'ens locals, no? Però és a dir, que sí que el Tribunal Suprem insisteix la necessitat de motivar que cada decisió que una administració pública adopta que té impacte en els ingressos o les despeses s'ha de justificar perquè és la decisió per l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera, no? I en tots aquests principis que hi ha en molts llocs, jo crec que aquesta sentència de Calafell és on va. És a dir,
es pren una decisió que no es qüestiona que aquell en sigui un mitjà propi de la ciutat de Calafell, per tant, doncs, es complien aquests requisits, però a més hi ha unes obligacions de motivació addicional que tenen que veure amb aquesta sostenibilitat financera, estabilitat pressupostària i, lògicament, justificar doncs, el tema dels costos. No? Si al final a l'Ajuntament li sortirà més cara aquesta opció que una altra, doncs no és la que hauria d'optar. Es demanen la referència de la sentència que esteu comentant. La podem buscar i la podem... No sé si tens un espai per penjar-ho, jo us la puc enviar, o no sé si la tens tu, Isidre. Si ens podeu fer arribar l'enllaç, doncs perfecte. Ja la penjaríem juntament amb el vídeo i els materials de la sessió. Tinc problemes de so, no sé si em sentiu. Jo no ho sento. Ara? Em sents, Isidre? Sento molt fluix, però no sé si hi ha cap més pregunta. Nosaltres et sentim bé, eh? Sí. Vale, no, doncs la sentència que volen, ja si de cas ja la passaré. Vull dir, ja, no, ara no tinc la referència, però el proper dia ja la incorporaré, la sentència aquesta de l'Ajuntament de Calafell. Perfecte. Hi ha una persona que ens demana com pots determinar si existeix un control. Bé, bueno, és una bona pregunta. O sigui, és molt casuístic, s'ha d'anar cas per cas. El tema és, un, o sigui, en cas de control conjunt, tens o no tens representació en els òrgans de decisió? Si no tens representació en els òrgans de decisió, no tens control. Tens participació accionarial o no tens participació accionarial? Si no tens participació accionarial, no tens control. O sigui, són diversos requisits, és a dir, no és que, si és que ja us ho tens. Però, és a dir, si no tens participació accionarial, si no tens representació en els òrgans de decisió, no tens control. Després, complint aquests dos requisits, tens una influència determinant a les decisions estratègiques de la companyia, de les més importants? Doncs si tens aquesta influència, hi ha control. Si no hi ha aquesta influència, no hi ha control. Tu pots fer un encàrrec al mitjà propi que té l'obligació d'acceptar aquest encàrrec? No et pot dir, ui, no m'interessa aquest encàrrec. Si tu pots fer un encàrrec i tu fixes els termes de l'encàrrec i te l'ha d'acceptar, doncs hi ha control. Si te'l pot negar, no hi ha control. Són diversos requisits, o sigui, és que requisits són criteris, no? El que una de mirar és com funciona. Clar, si després tu dius, bueno, però tu analitzes el global d'aquesta companyia i dius els estatuts, els pactes accionistes, dius, però si aquí al final mana un o manen dos i els altres no manem, doncs no és un mitjà propi dels que no manem, clarament, no? És a dir, si jo puc fer encàrrecs i me'ls poden boicotejar, si quan s'han d'aprovar els comptes jo no tinc res a dir, perquè la Diputació que té el 51% doncs aprova els comptes, aprova les decisions, el pla estratègic i tal, i jo encara que votés en contra donaria absolutament igual, doncs clar, llavors no tens aquesta influència decisiva, no? Jo crec que és un tema de són uns criteris i s'ha de veure cas per cas. I al final, doncs, jo cada vegada jo he tingut alguns litigis en direccions diferents, no?, sobre aquests temes i bueno, doncs s'ha d'anar molt al detall de què és el que passa i de demostrar-ho. I al final els tribunals acaben decidint una cosa o la contrària. Però al final les coses són el que són. És a dir, si un dius, moltes vegades en aquests processos dels mitjans propis és com ho muntem perquè jo és que realment el que vull és fer-li l'encàrrec en aquesta entitat. No? Llavors jo el que faig és, vinga, queda, si li dono una participació accionària, li dono. Li dono una cadira al Consell d'Administració, se la dono. He de modificar l'article 5 dels Estatuts, el modifico. Però dius, però quin és l'objectiu aquí? Que això sigui el teu mitjà propi o que realment hi ha una lògica de tot plegat que tu li puguis fer aquest encàrrec? Si al final estem forçant la màquina i canviant coses perquè això sigui un mitjà propi, perquè jo el que vull és fer-li l'encàrrec, no? És possible que no ho acabis mai aconseguint perquè realment estàs intentant estirar massa la realitat. No? Però els criteris són aquests i s'han de veure cas per cas. Sembla que no hi ha més preguntes. Em sembla que sense tema la col·lecció d'Isidre Martí se'ns ha quedat una mica congelat. Ara sembla que sí. Comentava Isidre que no hi ha més preguntes. Sembla que no hi ha més preguntes. I, a veure, veig ara una pregunta. Molts d'aquests mitjans et diuen que has de fer una aportació econòmica per eixugar les pèrdues que tinguin per prestar el servei. No és una, més que una pregunta, és una reflexió. Sí, bé, és a dir, depèn del tipus d'ens que sigui, però o sigui, no hi ha com un requisit
que digui no, que si té pèrdues les hem d'aixugar entre tots. No? Jo crec que és una mica la lògica. Si un és accionista d'una companyia que té pèrdues, doncs haurem d'intentar veure com compensar aquestes pèrdues entre tots. No? Però vaja, no és un requisit. És a dir, que si hi ha alguna altra forma d'aixugar les pèrdues,